Com anem? Bona nit. Benvinguts a la tercera temporada del Preguntes Freqüents, que avui farem amb un munt de gent. Per exemple, avui ens ajudaran a fer preguntes freqüents la Sònia Sierra, bona nit, que és portaveu adjunt de Ciutadans al Parlament. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. L'Eduard Pujol, que és portaveu adjunt de Junts per Catalunya. Bona nit, Cristina. El Sergi Sabrià, president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Benvingut al FAX. Bona nit. Bona nit. L'Eva Granados, portaveu del PSC, també, al Parlament de Catalunya. Bona nit. Bona nit. La Jéssica Albiach, presidenta del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem. Hola. Molt bona nit. Bona nit. Carles Riera, diputat de la CUP. Bona nit, senyor Riera. I el Santi Rodríguez, portaveu del Partit Popular al Parlament. Bona nit a tots. Molt bona nit. Gràcies per haver acceptat la invitació del Preguntes Freqüents per fer aquest debat inicial, que no serà un debat electoral. Oh, no ho sabem, si serà el primer debat electoral. Això potser aquesta nit ho acabem descobrint, si aquest acabarà sent el primer debat electoral, però en qualsevol cas hi ha moltes preguntes, molts dubtes que ara mateix tenen els catalans i que esperem que aquesta nit tinguin alguna resposta. Un fax que també té sempre quatre periodistes. Que lluny que esteu. Barbeta, bona nit. Què tal, bona nit. Com han anat les vacances? Fas bona cara. Bé, home, sí, les vacances sempre van bé. El que passa que ja començo a tenir les oblidades, ja. Ja, en una setmana canvia el xip. Benvinguda de nou. Bona nit, Sara. Bona nit, Neus Tomàs. Hola, Israel. Hola, encantado. Buenas noches, bona nit. Encantado de que todos los partidos estén aquí. Què et sembla? Ho has vist, eh? Sí, sí, encantado. Per això t'has mudat tant avui, no? Sí, sí. Sembla que vinguis de casament. Yo creo que sí, un poquito, ¿no? Ja t'he vist, ja. En fi, com dèiem, hi ha moltes preguntes damunt la taula, hi ha molts interrogants, però n'hi ha un que concentra, podríem dir, tota l'atenció informativa, que és què passarà després de la sentència? S'han plantejat diverses coses, cap d'elles unitària, i volem conèixer quines són les diverses opinions que tenen tant els partits independentistes com els que no són independentistes. Miquel Sabe, bona nit, Miquel. Bona nit. Has fet un recull d'ells, no?, d'algunes de les coses que s'han comentat. Les repassem i després les comentem amb tots ells. Quan vulguis. Som-hi. Sí, de moment el que hem de dir és que els partits independentistes no han consensuat una resposta unitària a la sentència i els altres tampoc sabem què faran. Esperem que ara ens ho expliquin. A hores d'ara, el que sembla és que tothom vulgui agafar el timó i prendre un rumb diferent. Repassem, si us sembla, les diferents possibilitats que hi hauria sobre la taula. Des d'Esquerra aposten per fer un govern de concentració que inclogui Junts per Catalunya, els Republicans, la CUP i els Comuns. Diuen que així el govern representaria el 80% de la societat catalana, que seria més fort i que ajudaria a Madrid a forçar Madrid a permetre un referèndum pactat. La CUP, però, posa condicions per entrar al govern i els comuns ja han descartat aquesta possibilitat. Entre les possibles respostes a la sentència també hi hauria la d'investir Carles Puigdemont. Aquesta setmana el mateix Puigdemont ha recordat que segueix a disposició del Parlament després que el president Torra li hagi dit a Roger Torrent que es prepari per si l'han d'investir després de la sentència. Recordem, però, que Torrent es va negar a investir Puigdemont a distància al gener del 2018 pel veto del Tribunal Constitucional. Ja veuríem què faria si li ho tornessin a demanar. I una altra opció que sempre ha estat sobre la taula és l'avançament electoral. Junqueras diu que no té por d'anar a les urnes, però tant Puigdemont com Torra ho han descartat i recordem que només el president de la Generalitat té la potestat de convocar eleccions. Què més pot passar si condemnen els líders del procés? Doncs hi podria haver una mobilització permanent. Mobilització permanent, aturada de país, tsunami democràtic, ens referim a la resposta d'una part de la ciutadania que podria acompanyar la resposta institucional, sigui quina sigui. La mobilització permanent és l'aposta de la Crida, per exemple. I aquí també ha parlat d'indults. Dins del PSOE i del PSC hi ha hagut veus, com la de l'expresident Zapatero, que s'han mostrat favorables a estudiar un indult aquesta setmana, però Miquel Iceta ho refredava dient que ningú confiï que els socialistes el demanaran quan surti la sentència. El dijous a Madrid, per cert, el president Torra plantejava una altra resposta. Va parlar literalment de prendre de nou la iniciativa i el camí fins a culminar la independència si no hi ha absolució, això sí, sense concretar si faria efectiva la DUI del 2017, si en faria una de nova o si ho faria per una altra via. En qualsevol cas, aquestes paraules de Torra van fer que algunes veus de Ciutadans tornin a parlar del 155. Després de sentir la conferència del president Torra dijous a Madrid, Sònia Sierra, que avui ens acompanya, es preguntava a Twitter si ja s'està preparant el requeriment previ a aquest article de la Constitució. En resum, Cris,
Aquestes serien les opcions, els escenaris que es podrien obrir després de la sentència. Esperem que els convidats d'aquesta nit ens aportin una mica de lluny a què acabarà passant. Esperem que sí. Gràcies, Miquel Sabé. Gràcies, bona nit. Doncs això ja dèiem que no és un debat electoral, no comptabilitzarem els temps, però vostès que estan molt donats al tema de l'oratòria i allargar-se, si ho fem àgil, estem fent un programa de tele al cap i a la fi, intentem allò interpel·lar-se i a més doncs, barallar-se, que també estan acostumats a fer-ho, però ara em deien, estem molt lluny avui, eh? Parlament estem una mica més a prop. Doncs en qualsevol cas, com més àgil, doncs molt millor. Començo per vostè, senyora Sònia Sierra, perquè ara el Miquel Sabé ens deia de si la resposta hauria de ser el 155, perquè després de la conferència del president Torra, vostè ja apuntava amb una piulada que la cosa havia d'anar per aquí. El requeriment previ, sí. En tot cas, en primer lloc, m'agradaria condemnar les paraules, la pressió inacceptable del senyor Torra envers la comunitat educativa que vam veure a l'inici de curs. No pot ser que el senyor Torra li digui a la comunitat educativa, que està formada pel professorat, per l'alumnat i per les seves famílies, el que han de fer o deixar de fer o a qui han de donar suport. Nosaltres, evidentment, des de Ciutadans, demanarem responsabilitats per aquesta pressió que, insisteixo, és inacceptable envers la comunitat educativa. Pel que fa al tema... El requeriment previ. De les sentències. Si finalment les sentències són condemnatòries, només hi ha dues opcions. O ser demòcrates i acatar aquestes sentències o acabar com els seus companys empresonats. Nosaltres esperem que el senyor Torra i la resta del seu govern siguin demòcrates i compleixin les lleis i acatin les sentències, perquè el senyor Torra s'omple la boca de democràcia, però no hi ha res menys democràtic que saltar-se les lleis i que anar en contra de l'estat de dret, que és el que fa de forma reiterada el senyor Torra i també el seu govern. Ells diuen que ho tornaran a fer. Nosaltres preguntem, què tornaran a fer? Es tornaran a saltar les lleis? Tornaran a trencar la societat catalana? Tornaran a fer que marxin les empreses? Què és el que tornaran a fer? El que sembla és que no tornaran al sentit comú, que no tornaran a la realitat, i llavors, envers aquest president, que es creu president d'una república imaginària, nosaltres tenim un equip liderat per la Lorena Roldán per liderar, per poder governar la Catalunya real i donar solucions als problemes reals dels catalans, que evidentment no són els d'alguna república imaginària, sinó són, per exemple, els llibres de text, que ara, gràcies a Ciutadans, tindrem al Parlament una llei perquè tots els alumnes puguin tenir llibres de text gratuït, com ja passa a altres comunitats autònomes, i ha estat Ciutadans qui ha portat aquesta llei al Parlament. Tindrem temps de parlar-ne, segurament voldran replicar alguna cosa a la resta de diputats. Sí. El senyor Pujol diu que sí, ja, eh? I tant. En qualsevol cas, si vol repliqui, però no, també li volia demanar, aprofitant el que ens comentava el Miquel Sabé... Sí, però ell ha fet un dúplex, ha començat... Tu li has fet una pregunta i ha respost, ha fet l'espot de Ciutadans habitual, amb una mica de llengua, amb una mica de conflicte, amb una mica de poca convivència, i jo el primer que vull fer també és respondre això. Senyora Sierra, jo pensava que el curs escolar o el curs polític el començaríem d'una altra manera i veig que vostès continuen amb, de fet, amb una irresponsabilitat que el senyor Sánchez també ha fet seva aquest estiu, que és la irresponsabilitat de jugar amb la convivència a Catalunya. És un disbarat i vostès algun dia hauran de donar explicacions per què es posen la paraula convivència, per què dubten de la convivència en aquest país quan en aquest país hi ha convivència. Vostès voldrien que el problema polític de Catalunya fos un problema de banderes. El problema polític de Catalunya és un problema de democràcia i de llibertats. Posi-s'ho al cap. I, si us plau, posin-se al costat. Posin-se al costat, si us plau. Em dóna ordres. Posin-se al costat. Tengui nota per replicar-ho després. Posin-se al costat. Que em doni ordres aquest senyor. Senyor Pujol, no ens encallem aquí perquè li vull fer una pregunta, si us plau. És que ell ha començat i jo vull replicar-ho. Sí, però ja tindrem temps de replicar-ho. Posin-se al costat de la gent d'aquest país. Facin aquest favor. Però qui és vostè? Pel que fa referència... Sobre culminar la independència. Investir Carles Puigdemont o fer una duir? Culminar la independència. El president Torra, l'altre dia, dijous, a Madrid, va estar molt fi, va estar molt bé, va representar molt bé el que representa, el que volem la majoria de ciutadans d'aquest país, la centralitat política d'aquest país, i va llançar una pregunta a l'Estat que és demolidora. Quanta democràcia està disposada a assumir l'Estat espanyol? Quanta democràcia està disposada a assumir el govern espanyol? Quanta democràcia està disposada a assumir les institucions espanyoles? Aquesta és la gran pregunta del curs polític. I amb aquesta pregunta a l'aire ens n'anem a l'arrencada de la resposta a la sentència. La resposta a la sentència no comença quan la coneguem, sinó que comença aquest 11 de setembre. El país està interpel·lat a explicar al món que després de 2 anys de repressió enorme estem aquí.
És una oportunitat magnífica, aquest 11 de setembre, per tornar-hi a ser tots. Li pregunto novament, país ens crida senyor tots, Pujol, ens interpel·la tots, i hem de ser Carles tots. Investir Carles Puigdemont o una d'UI? Coses que surtin. Culminar la independència, perdona, són dos... Hi ha molt d'espai, ho hem d'explicar, hi ha molt d'espai. Ho sé, però si m'ho pot contestar breu, com es culmina la independència? La independència es culmina des de la unitat, es culmina des de la fortalesa, es culmina, el que deia el president Torra, des de l'estabilitat i, sobretot, protegint les nostres institucions. S'ha acabat el 155, aquest 155 econòmic, judicial, polític, s'ha acabat, hem de plantar-hi cara, ho hem de fer amb intel·ligència política i, sobretot, hem de saber aprofitar els errors del contrari, que hi són, perquè l'estat espanyol sempre s'equivoca. Per aprofitar aquests errors, nosaltres hem d'estar forts. Estabilitat, unitat i fortalesa. Tornem a això. Senyor Sergi Sabrià, el seu partit... Per una banda vol un govern de concentració, per l'altra vol unes eleccions. Són compatibles? Perquè els seus socis de govern, de moment, eleccions han dit que no. Bé, jo crec que el més important és aconseguir el consens, diríem. I, per tant, hem de fer el que ens posem totes les parts d'acord, que és el millor pel país, diríem. I, per tant, el que hem de fer és continuar dialogant, fer autocrítica de per què hem arribat fins aquí sense una proposta conjunta i aconseguir acordar, finalment, quins són els passos a fer. Jo crec que hi ha un element clau que hem anat repartint molt els darrers dies, que és unes institucions fortes. Per tant, ens hem de trobar en situació de donar resposta a unes institucions molt fortes, que vol dir el govern i també vol dir el Parlament, on hem tingut dificultats per tenir una majoria que ens permeti, per exemple, tirar uns pressupostos que són el més necessari per poder ajudar la nostra gent. Per tant, quan arribem a aquest punt, doncs no hi ha tantes opcions i, per tant, per això van sortint una i altra. Però, en tot cas, a mi no em faran decidir entre una i altra, perquè crec que és una decisió que hem de prendre conjuntament, que ens hem de trobar, que hem de ser capaços d'acordar-ho amb la CUP, que hem de ser capaços d'acordar-ho amb Junts per Catalunya, que ens agradaria que els comuns hi fossin, que ens agradaria que hi fossin també doncs, les entitats, en aquest cas Òmnium i l'ANC, però ens agradaria que hi haguessin els sindicats, que hi haguessin les patronals, i per tant, quan més ampli sigui aquest consens respecte a cap a on hem d'anar, més forts serem tots plegats. I per tant, més diàleg, continuar cercant el consens i trobar la via per tenir aquestes institucions fortes que ens convidaran en un moment en què la repressió arribarà al seu punt àlgid, però no s'acabarà. La repressió continuarà, per tant, Sabrià, és un punt important, però continuarà, i l'endemà ens ha d'agafar forts per continuar-hi fent front. Ara mateix és prioritari un govern de concentració o en eleccions? Ara mateix és prioritari arribar a un acord de quina de les opcions ens convé més i tirar a fons per aquesta. A mi em sembla que un govern de concentració que vagi acompanyada, per tant, d'una majoria parlamentària i, per tant, d'un reforç no només del govern, sinó també del Parlament, és una opció molt potent. Que aquest país necessita un pressupost que no podríem seguir endavant si aquest pressupost, que pot arribar a tenir 2.500 milions més que l'últim aprovat, no el podem posar a disposició dels ciutadans de Catalunya. I m'has de deixar 30 segons per contestar a la senyora Sierra, malgrat l'Eduard Pujol ja ha començat, però em sembla que... 15 segons. Que fa una trampa habitual, no?, que és posar els seus frames sobre la taula i dir la convivència a Catalunya està fragmentada i el sistema educatiu és molt dolent. I justament és el contrari. Si alguna cosa ha treballat la cohesió social en aquest país és el sistema educatiu català. I, per tant, l'hem de defensar ara i sempre. I, per tant, no val que preguntin el que preguntin, ella dispari el que li ve de gust sempre i, a més, amb uns arguments que no valen. Ja he vist que vol replicar el senyor Pujol i ara voldrà replicar el senyor Sabrià. No prengui nota, perquè deixi'm que vagi ara amb la senyora Eva Granados. Una altra cosa que comentava el company Miguel Sabe, els indults. Com ho veiem, això? Com ho veiem? Sí. Si s'ha de preveure que Pedro Sánchez, en funció d'una sentència condemnatòria, el seu govern, si acaba governant, hi hagi la possibilitat d'un indult, si el demana algú, aquest indult? Jo crec que el tema dels indults és... ara en aquests moments no hi ha sentència, i per tant jo crec que és un debat que en aquests moments és prematur. Jo el que vull situar, i ara li preguntava al Carles, avui és 7 de setembre, just fa dos anys estàvem en el Parlament on es van pervertir el nostre ordenament jurídic, on es van saltar les lleis, on es va anar en contra de l'Estatut, de la Constitució, i jo crec que la sentència a la que preguntaves, Cristina, justament parla d'això, vull dir, de quins fets provats, de quina manera podem arribar a saber aquesta conculcació del nostre ordenament jurídic, de les nostres normes de convivència, quines conseqüències té. I això passa a qualsevol país democràtic. El Tribunal Europeu de Drets Humans ja ens ha dit, no? I és l'últim recurs al que volen recórrer els independentistes, tenen tots els seus drets de defensa, més faltaria, però ja ens ho ha dit. Allò que va passar allà s'havia d'aturar
per garantir els drets i les llibertats del conjunt dels catalans. Perquè quan els independentistes parlen dels catalans, parlen d'una part dels catalans. Llavors, jo crec que la sentència que s'haurà d'acatar i que també està previst, suposo, per part de les defenses, si no la veuen correcta, poder recórrer-la. Què és el que hem de fer nosaltres? Doncs jo crec que el que hem de fer és passar full. Jo crec que el que hem de fer és retornar a la política. Jo crec que el que hem de fer és intentar trobar-nos tots i avançar junts per fer avançar el país. I el que crec que no hem de fer és el que diu el president Torra, que el que ens està dient és un altre cop una via unilateral, perquè el que va dir a Madrid és saltar-se la llei de nou, perquè els mateixos catalans en el Centre d'Estudis d'Opinió, quan els hi pregunten, només hi ha un 9% que vol aquesta via. Aleshores, jo els hi demano als independentistes que estan aquí que vulguin governar el país, perquè al Parlament de Catalunya hi ha una majoria independentista i el país està sense govern i en un moment que per ells és molt important, però que és important pel conjunt de la ciutadania d'aquest país, no tenim cap tipus d'unitat. Jo et dic el que volem els socialistes. Nosaltres acatarem la sentència, entendrem que aquells que tinguin aquesta sentència prenguin les decisions que vulguin pel que fa a la seva defensa. El que no entendrem és que continuem amb el lío de la justícia quan aquest és un problema polític i, per tant, el que hem de fer els que estem aquí, els que ara tenim la responsabilitat perquè hem estat votats, decidir com tirem endavant i com passem pàgina. Senyora Jéssica Albiach, el seu partit ja ha dit que, en principi, no està per un govern de concentració. Per tant, des d'en Comú Podem, quina és o hauria de ser la resposta davant d'una eventual sentència condemnatòria, per exemple? Per nosaltres, la principal resposta que hem de tindre davant d'una sentència condemnatòria és mirar totes les vies possibles per veure com posem en llibertat els presos i les preses polítiques i com permetem que totes les persones que estan exiliades puguin tornar. Aquest ha de ser l'objectiu prioritari de la resposta de la sentència, no? I, a més, jo crec que això és un denominador comú que, més enllà dels votants de Junts per Catalunya, d'Esquerra Republicana, de la CUP i dels Comuns, però també n'hi ha votants del Partit Socialista, fins i tot de Ciutadans i del Partit Popular, que no entenen aquesta ni presó preventiva ni els delictes dels quals se'ls està acusant. Per tant, jo crec que aquesta llibertat dels presos i les preses polítiques és un factor comú i cap ahir hauríem de tendir. Sabem que nosaltres estem parlant d'una reforma del Codi Penal, però estem disposades, òbviament, a explorar-les totes i també conjuntament amb els presos i les preses polítiques. I jo crec que davant d'això el que ens estem trobant és que, per un costat, Junts per Catalunya està parlant d'una confrontació que no sabem ben bé a què es refereix, si és una gesticulació més o no, fins i tot de la investidura de Puigdemont, cosa que posaria en una situació molt complicada al president del Parlament d'Esquerra Republicana. Estem veient que Esquerra Republicana el que està fent és parlant d'eleccions, segurament mirant les enquestes i també parlant d'un govern de concentració que no deixa de ser disfressar de proposta política el fracàs del govern actual Torra-Aragonès, i davant d'això jo crec que el que necessitem, insisteixo, és cercar les vies possibles per la llibertat dels presos i les preses polítiques. I, òbviament, el que menys necessitem són més piròmans, no necessitem 155 i no necessitem declaracions com les del senyor Rivera d'ahir mateix, parlant del 6 i el 7 de setembre com un cop d'estat de Tejero, perquè això em sembla que és un insult a la intel·ligència, això jo ho veig fins i tot reprovable moralment i, sobretot, jo crec que ja comencem a veure el tarannà d'aquelles persones que van de la mà i que estan pactant amb Vox, que sí que ells sí que són, no?, els hereus de Tejero. Senyor Riera, el seu partit parla d'una vaga general continuada. Què vol dir això? Bé, fa referència, òbviament, a la resposta a les sentències, entenc. Sí. Bé, les sentències, que probablement seran inculpatòries, per nosaltres seran una prova més de la fallida democràtica del règim de l'Estat espanyol, una fallida del règim que és independent de que governi el Partit Popular o de que governi el PSOE. El problema és el mateix. Davant d'aquesta fallida democràtica evident de l'Estat espanyol, el nostre objectiu, òbviament, és generar les condicions per una ruptura democràtica amb aquest règim i amb aquest Estat, que ens permeti construir al nostre país un espai de drets socials, de drets civils, de drets polítics, sense exclusions i sense límits per a tothom. Com hi anirem? Doncs miri, una manera d'explicar-ho molt clara relacionada amb les sentències del Tribunal Suprem. Tots aquells drets i actuacions polítiques que el Tribunal Suprem condemni, negui o trepitgi amb la seva sentència, ho hem de repetir, ens hi hem de reiterar, que condemnen la desobediència, tant la civil com la institucional,
hem de repetir la desobediència civil i la desobediència institucional, que condemnen les mobilitzacions socials, les hem de repetir, que condemnen el dret a votar en un referèndum per la independència. Doncs haurem de tornar a votar per la independència. Aquesta és la idea que nosaltres plantegem amb allò de que hem de tornar-hi, de que hem de repetir-ho. Perquè és aquest tipus de pràctica política, de praxi política, des de la societat i des de les institucions, la que ens permetrà avançar el més aviat possible cap a aquesta ruptura democràtica amb l'Estat espanyol. Si més no, el nostre compromís, la nostra responsabilitat és aguditzar el conflicte i la confrontació amb l'Estat per tal d'avançar en aquesta ruptura. Tanmateix, i acabo, aquestes sentències condemnatòries no interpel·len només a les independentistes. Nosaltres pensem que interpel·len a tota la societat i a tothom que es consideri democràtic, perquè, escolti'm, el que veurem probablement és una condemna de drets civils i de drets polítics fonamentals, que avui s'aplica en aquest cas, però després l'Estat espanyol ho pot aplicar en qualsevol lloc i situació contra la protesta i contra la dissidència que el posi en qüestió. Per tant, creiem que ha de ser una resposta que impliqui a tothom, que impliqui a tothom, i en la qual, òbviament, l'independentisme té una responsabilitat, perquè l'independentisme està cridat, i dintre d'ell, pensem, l'esquerra independentista, a liderar aquest canvi social i aquest canvi polític en el nostre país. Senyor Rodríguez, el seu partit va una mica més enllà i diu que s'ha d'anar més enllà del 155. Què vol dir això, concretament? Tampoc no sé exactament a què es refereix amb aquestes expressions. Es presentarà el llibre blanc per la llibertat amb propostes com augmentar la presència de l'Estat. Això és anar més enllà del 155. Sí, però això no té res a veure amb el 155. Això és una cosa absolutament diferent. Sí, és un concepte, anar més enllà del 155. Doncs suposo que sí, perquè no l'hem fet servir nosaltres per expressar el que per nosaltres representa i creiem que és important el llibre blanc que s'ha plantejat, que és com una alternativa al nacionalisme imperant a Catalunya en els darrers 40 anys i per obrir una societat cap a una nova via de, efectivament, de convivència, encara que a algú no li agradi, que fem servir els que no som independentistes aquesta expressió, és que m'ha donat la impressió fins i tot de que amb alguna intervenció això dels drets civils i polítics només els tenen els independentistes, la resta de persones que no som independentistes aquests drets es poden minimitzar. Crec que és important, avui és 7 de setembre, i n'ha fet referència a la senyora Granados, avui fa 2 anys que es van vulnerar drets polítics de representants d'una majoria de catalans, d'una forma molt important. I així mateix s'hi ha pronunciat directament tant el Tribunal Constitucional com, per cert, el Tribunal Europeu de Drets Humans s'hi ha pronunciat en aquest sentit. No? I, per tant, jo crec que en aquests moments, i des que s'inicia el famós procés, a Catalunya, escolti'm, hi ha un problema important de convivència. A alguns no els agradarà sentir parlar això, però aquesta és la realitat. I per tant, el que plantegem en el llibre blanc precisament és com superar aquest problema a mig termini, intentant capgirar situacions que en aquests 40 anys s'han donat allò com perfectes i absolutament inamovibles i que creiem que s'han de replantejar moltes coses a Catalunya precisament per garantir aquesta convivència. Hem fet una primera intervenció, un primer torn de paraules. Llavors, ara vostès em van demanant, jo els veig a tots, els aniré prenent nota, i els demano així brevetat, així podran parlar tots, serà una mica més àgil el debat, i Sònia Sierra fa molta estona que vol respondre a tothom, així que comencem per vostè i jo vaig prenent nota. Sí, el primer de tot és que jo demanaria que no s'inventin les coses, perquè jo no he parlat ni de llengua ni de sistema educatiu i està la gravació. Per cert, podríem parlar molt del sistema educatiu perquè, per exemple, som campions absoluts en barracons, més de 20.000 alumnes en barracons. Això no té cap mena de comparació amb la resta d'Espanya. Però, clar, entenc que pel senyor Pujol això són engrunes, i va dir que totes aquestes coses eren engrunes, que l'únic important és la república imaginària. Coses com, per exemple, els barracons no tenen cap mena d'importància. El que jo he fet amb la meva primera intervenció és precisament condemnar que el senyor Torra li digui a la comunitat educativa el que ha de fer. Són paraules literals. I què fa el senyor Pujol? Dir-me a mi el que he de fer i deixar de fer. Aquí es veu l'autoritarisme dels polítics separatistes. És que és molt evident aquest autoritarisme. I després a mi m'agradaria demanar-los també que no parlin en nom de tota Catalunya,
perquè ja sé que els dol molt, però és que el partit que va guanyar les eleccions va ser Ciutadans i nosaltres tenim al darrere molta més gent que vostè i representem a tots aquests catalans que legítimament volen ser catalans, espanyol, i que volen viure tranquils com els vivia abans. Senyor Pujol. Però se m'acumulen les respostes, però la senyora Sierra el primer que li diré és que cap geperut es veu el gep. Que la gent de Ciutadans acusi alguna altra formació d'autoritarisme és un gag, però de sèrie d'aquesta de factoria ficció, eh? Vull dir, és molt gros, és molt gros. Però vaja, primer voldria, anant per ordre, perquè si ho fem per ordre ens entendrem més, respondre a la senyora Granados i una mica també al senyor Rodríguez. Vostès aquesta legalitat, aquest empatx de legalitat, els hi respecto. Però el que em sorprèn és que hi ha una cosa molt elemental que s'ensenya als nanos quan van a la guarderia. La primera cosa que els ensenyen és això, que no es pega. I vostès s'entesten en legalitats, que a més discutibles, perquè el senyor Guinó, el diputat Guinó, el diputat Turull explicarien per què no ens vam saltar la legalitat el 6 i el 7 de setembre, però vaja, jo no entenc per què no dediquen els mateixos esforços a posar-se al costat, com deia el senyor Riera, de la llibertat, de les llibertats d'aquest país, i són tan... tan fluixos a l'hora de defensar coses bàsiques. Als països, a la gent dels països, quan volen votar, no se'ls pega. I això és el que va passar l'1 d'octubre. I vostès, en correspondència a la mesura que tenen el govern de l'Estat, no han demanat perdó. I vostès han allargat la cançoneta i la manera de fer l'estil del senyor Rajoy. Jo no ho entenc. No es pot centrar, no es pot parlar de la defensa de Catalunya, un concepte que vostè diu, treballar pel país, quan hi ha elements simbòlics molt elementals que vostès no exerceixen. Condemnin d'una vegada per totes el que va passar l'1 d'octubre. Els països i els pobles no se'ls pega. Segona cosa. Ho vaig fer aquí, en un plató de TV3, l'1 d'octubre. Segona cosa. Per tant, Eduard... No, però en el dia a dia, en el dia a dia parlamentari, en el dia a dia parlamentari, vosaltres no us heu posat d'una manera clara al cantó del poble de Catalunya que el dia 1 d'octubre va rebre les garrotades de l'Estat. La repressió ha continuat durant 2 anys i el que ara farem la gent del món independentista és aixecar el dol, d'alguna manera, el dol simbòlic d'aquests 2 anys de repressió i tornar a agafar la iniciativa, perquè quan agafem la iniciativa l'Estat les passa molt magres, perquè l'Estat únicament sap jugar a la defensiva. Però, després hi ha una... No, no, és que ja vaig acabant. Parlaven dels barracons i de si hi ha govern o no hi ha govern. Esclar que hi ha govern, i hi ha un bon govern. El que passa que estem gestionant la Catalunya possible, i la Catalunya possible és allò que no ens satisfà, perquè hem d'anar a la Catalunya ideal, i per això volem fer la independència, i que s'ho posi al cap tothom. La independència no és un fi en si mateix, és voler treballar, és garantir el benestar de la gent d'aquest país. Per això és tan i tan important, i per això posem la directa després de la sentència, i en aquest 11 de setembre, cap a l'objectiu de la independència. Té la paraula demanada el senyor Riera, i per al·lusions, la senyora Granados, després. Sí, gràcies. Encara en relació al tema de les sentències, estem parlant molt d'allò que cal o que caldrà fer des de les institucions, val? Però crec que s'hauria de posar també, si més no és el que nosaltres voldríem, en la centralitat del debat, el paper de la societat, de la mobilització popular. Si mirem la història, si repassem la història, a tot arreu on hi ha hagut canvis democràtics importants, on s'han guanyat drets civils, on s'han enderrocat dictadures, on s'han fet revolucions democràtiques, a tot arreu el protagonisme ha estat de la gent, de la societat organitzada, que han depassat les institucions, han transgredit els marcs legals existents, han desobeït els marcs legals institucionals existents i han obligat a la creació d'un nou marc més democràtic. I això és una qüestió fonamental que hem d'encarar de cara a aquest nou cicle polític i que és un dels principals aprenentatges de l'1 d'octubre, aquesta gran capacitat d'autoorganització de comunitat de la gent en aquest país. Per tant, per nosaltres és fonamental això, l'autoorganització popular de la gent és una condició necessària per tal de poder avançar cap a l'autodeterminació i la independència. I cap a tots els drets, a més, cap a tots els drets. Sí, per respondre, i també per un dels temes que s'ha posat a sobre... Bueno, no hi ha taula avui, no? Hi ha un gran espai, però el concepte de convivència, no? Jo crec que faríem bé tots els portaveus, que també tenim una responsabilitat de cara a la ciutadania, d'intentar tractar els temes amb passió, però amb respecte, no? I, per tant, els carnets de demòcrates o de qui defensa la democràcia no els anem repartint, perquè crec que no és bo ni per la política ni per aquells que ens estan escoltant. No, ho van dir els lletrats del Parlament,
Ho va dir el Consell de Garanties Estatutàries, ho va dir el Tribunal Constitucional i ho ha dit també el Tribunal Europeu de Drets Humans. Vull dir, s'havia de preservar l'ordre de les lleis per no conculcar drets i llibertats. I això és el que va passar. Per tant, quan parlem de convivència, parlem d'això. I intentem fer tot el possible perquè puguem superar aquesta etapa. Jo avui parlava amb companys de Sabadell que ahir van estar en el pregó de les festes i quan vostès diuen que no hi ha problemes de convivència, que tots són flors i violes a Catalunya, doncs quan una soprano de 80 i pico anys intentava fer un pregó des de la plaça, s'escridassava. Jo crec que aquest no és l'exemple de convivència que volem a Catalunya. I això està passant als nostres pobles i ciutats. I per tant, jo el que demano, ja sabem que són anys molt greus del nostre país, que està a punt de tenir una sentència que marcarà també moltes coses, però jo crec que els que som responsables, els que hem estat votats per la ciutadania, ens toca atemperar una mica els ànims i tractar de passar pàgina. Senyor Pujol, jo el que li demano és que la democràcia... La democràcia i la llibertat no és monopoli de la seva ideologia. Jo la respecto, la respecto profundament, però jo també li demano que ens respecti a nosaltres i que atenguem el que estan dient els tribunals, que és el que passa en qualsevol estat de dret. Jéssica Albiach, endavant. Abans he exposat la nostra posició, però no he entrat a rebatre el Sergi Sabrià sobre el govern de concentració. Perquè ells parlen d'un govern de concentració a Catalunya, però és cert que alhora Esquerra Republicana està fent de portaveu del PSOE per a la investidura de Madrid. I, per tant, a mi m'agradaria saber què considera que és més positiu o que seria millor per a Catalunya, un govern de concentració a Catalunya o un govern de coalició a Espanya. I, a més, també parlava alhora d'eleccions i de pressupostos, i jo no sé en quin punt tot això encaixa. Com és el calendari? Eleccions, govern de concentració o pressupostos? Nosaltres ja vam seure l'any passat a parlar de pressupostos i després ens vam trobar en què, segons va dir el president Torra, no s'havia pogut parlar amb honestedat perquè estàvem en un cicle electoral. M'agradaria que aquesta vegada, per responsabilitat, totes pensarem en la necessitat de tirar endavant uns pressupostos per Catalunya, i més quan estem veient un context que és de profunda inestabilitat, estem veient el Brexit que no sabem com acabarà, una guerra comercial amb Xina i Estats Units, l'economia alemana també s'està aturant, hem vist aquest agost la caiguda de la venda de turismes, tenim també que les dades de l'atur no han sigut esperançadores precisament les darreres que hem rebut, i davant d'això la gent comuna necessita tindre els serveis públics bàsics coberts, perquè al final els que més tenen sí que poden anar a la sanitat privada o a l'escola privada, però la gent comuna som usuàries de la sanitat i de l'educació pública. I per tant necessitem blindar aquests serveis davant d'un escenari que podria ser d'una recessió, esperem que no, però que podria apuntar... Senyor Sabrià, per al·lusions, i després anem amb Santi Rodríguez. Que tenia dues coses apuntades, la Jéssica m'ha afegit una altra, per tant intentaré fer-ho breu. Començo per un apunt que feia l'Eva Granados, que crec que ens pot ajudar a resoldre tota la situació. Ella parlava de percentatges de suport a l'opció que plantejava el Torra. Si els percentatges de suport són una bona guia, em sembla que la solució, clarament, en aquest país és un referèndum. Hi ha un 80% de la gent que el vol, té el suport més que necessari per tirar-lo endavant. Forma part de l'independentisme màgic, no? Ni ho diuen els mitjans catalans. Sumem els vostres vots. Sembla que tothom ha pogut explicar-se i a mi també m'agradaria fer-ho. Ni ho diuen els mitjans catalans, ni ho diuen les enquestes de la Generalitat de Catalunya. Per tant, feu un repàs, diríem. Aquest suport es mou entre 70 molt alts i 80% a resoldre el conflicte amb un referèndum. I si hi ha una cosa que està clara és que la millor manera de mantenir la convivència és posar urnes, prendre les decisions democràticament i que si alguna cosa trenca la convivència és repartir cops de porra. I per tant, crec que ens apuntaves una solució. Aquesta és la que nosaltres sempre hem volgut. Per tant, aquí, tots els esforços i comptem amb tu per tirar-ho endavant. El Carles apuntava una cosa que a mi també em sembla important, que és que no ens centrem només en una resposta institucional quan pensem què cal fer a partir d'ara. Ens sembla que això és una resposta
que cal consens, com deia d'inici, amb moltes parts diferents, diríem, no? I la institucional és una que és important i cal que siguem molt forts en l'àmbit institucional, però cal que tinguem clar què fem amb la mobilització, diríem. Aquest país ha estat permanentment mobilitzat, la gent és qui ha tirat endavant el procés i, per tant, la mobilització civil és una peça imprescindible per seguir avançant. Ho és. Els propers passos en l'àmbit jurídic, després de la sentència, això ens obre un camp en l'àmbit europeu per seguir defensant els companys que injustament estan avui a la presó, els nostres presos polítics, i per tant cal una defensa jurídica a fons en l'àmbit europeu i cal continuar amb la feina d'internacionalització. I, per tant, sabem que ho fem contra un estat que és molt difícil, que nosaltres som molt petits, però no parar i no parar d'explicar-nos, diríem. Per tant, aquesta em sembla una part molt transcendent. I una mica per contestar també a la plantejament de la Jèssica, jo em deia, a Madrid què i a Catalunya què? Doncs a mi m'agradaria que aquí arribéssim a un acord molt ampli, molt plural, que hi hagués moltíssimes sensibilitats, perquè quan més transversals som i quan més gent representem, doncs millor servei li fem al país, i aquí us necessitem a vosaltres, igual que, com deia abans, necessitem el suport dels sindicats, de les patronals, de les entitats, i per tant necessitaríem un espectre molt ampli, i de cares a Madrid, també ho hem explicat moltíssimes vegades, diríem, nosaltres què hem dit sempre? El PSOE no parlarà, no dialogarà, l'haurem d'obligar a parlar. I, per tant, un govern amb Podem, un govern que depengui dels vots dels independentistes, un govern que pugui obligar a posar taules de diàleg, ens sembla una opció a valorar en tots els casos. I, per tant, cada escenari, i, per tant, a cada escenari la situació és molt canviant i les decisions s'hauran de prendre en funció del que més afavoreixi sempre els ciutadans de Catalunya i el que ens aporti a l'objectiu. Jo volia començar amb una primera reflexió, diria, de democràcia, perquè he sentit moltes persones parlar de democràcia i aïllar-la d'un altre concepte que va estrictament vinculat a la democràcia i que la protegeix recíprocament, que és estat de dret. És a dir, no es pot dir democràtic aquell que, per exemple, defensa el que es va fer al Parlament els dies 6 i 7 de setembre, que va ser precisament petar-se la democràcia. I aquells que van fer això són els que contínuament reiteren que aquest és un moviment democràtic. I parlen de fer la independència al marge de la democràcia. I parlen de fer referèndums d'autodeterminació, perquè no enganyem més, no parlem de referèndum, parlin vostès de referèndum d'autodeterminació i veuran que els percentatges ficticis, aquests en els quals vostès es mouen, que jo ho entenc, perquè amb vostès això de la ficció... Un referèndum d'autodeterminació, no volem preguntar sobre cap altra cosa. Amb vostès això de la ficció... Volem preguntar sobre independència. Aquest és el problema, que vostès no volen... Aquest és el problema, que vostès només volen parlar d'independència, no volen preguntar per qualsevol altra cosa. I creiem que els problemes que tenen els catalans en aquests moments són altres molt més importants que no pas el de la independència, que és el seu problema i el problema de Junts per Catalunya, però no és el problema de la immensa majoria de catalans. Però, insisteixo, amb aquest concepte entre democràcia i estat de dret. I vaig a la següent fase, que és de dir, escolta, i després de la sentència què? Home, doncs després de la sentència jo crec que valdria la pena que ens deixéssim una mica de ficcions, perquè molts dels plantejaments que s'han fet inicialment i que vostès fan, que si govern de concentració, que si ara farem la independència, si la sentència és condemnatòria i si és absolutòria, també, és igual, no? És l'excusa, simplement, és buscar l'excusa per dir... O que si la mobilització, etcètera, etcètera, no? Escolti'm, després de la sentència, en un país democràtic on la justícia fa el seu paper, el legislatiu fa el seu paper i l'executiu fa el seu paper, potser que ens comencéssim a preocupar dels 20.000 nanos que començaran les classes el dia 12 amb barracons, o que ens preocupéssim pels 700.000 catalans que estan en llistes d'espera esperant una intervenció o una prova diagnòstica per una malaltia, o que ens preocupéssim de les 80.000 persones que estan esperant que els hi facin l'avaluació de la llei de la dependència per poder tenir dret a alguna prestació. Escolti'm, després de la sentència, igual que abans, crec que el que ens hauríem de preocupar és pel benestar dels catalans, i vostès sovint hi pensen poc. Sònia Sierra. S'ha parlat molt de convivència. Jo em pregunto, en què ajuda la convivència els articles del senyor Torra dient que més de la meitat dels catalans són bèsties tarades, entre d'altres coses? En què ajuda la convivència un article del senyor Junqueras parlant de diferències d'ADN entre catalans i la resta d'espanyols? Això, de veritat, ajuda a la convivència? I en què ajuda la convivència el cop d'estat? Perquè sí,
va ser un cop d'estat, el que va passar aquí el 6 i 7 de setembre. I la prova més evident és que els partits separatistes no volen parlar-ne del tema. No existeix. El 6 i 7 de setembre no existeixen. I aquí a TV3, per exemple, faran ara un reportatge dels 10 anys d'Arenys de Munt, però no fan un reportatge sobre el 6 i 7 de setembre, que estarem tots d'acord que per tots els catalans és molt més important i transcendental el que va passar el 6 i 7 de setembre que no pas el que va decidir fer gent que es va organitzar a Arenys de Munt. On són els reportatges de TV3 sobre aquest tema? Per exemple, ho va preguntar la senyora Arrimadas l'altre dia, el divendres, a TV3, no li van contestar. Evidentment, jo no he de dir el que ha de fer o deixar de fer TV3, però com és que no es parla d'aquest tema que, insisteixo, jo crec que és el fet més transcendental que ha passat a Catalunya, si més no, des que jo recordo, des que jo tinc vida. Per què no s'està parlant d'això? Perquè va ser molt greu. I això és el que va trencar la convivència. I qui diu que no és perquè no està al carrer parlant amb la gent. Perquè aquells dies, tota la tardor del 2017, va ser una tardor molt trista per la immensa majoria dels catalans. Gent que no és ni propera ni molt menys a Ciutadans, parlaven molt amoïnats. Els veïns et paraven pel carrer, et paraven a l'escala. Què passarà? Què passarà? Jo mai a la vida he vist la gent tan amoïnada i tan trista com la tardor del 2017. I qui diu això és que no té cap mena d'empatia envers la resta dels seus conciutadans. Hi ha moltes mans aixecades per rebatre la senyora Sònia Sierra, però hem de fer una pausa per la publicitat. Té aquesta estona, senyor Pujol, que començarem amb vostè, per anar pensant de quina manera ha rebat tot el que vol rebatre. Tornem de seguida en uns minuts amb aquest debat a 7, amb tots els diputats que avui ens acompanyen. Ara tornem. Apunta, apunta, senyor. If you start me up, if you start me up, I'll never stop. If you start me up. Seguim en directe al FAQs amb aquest debat a 7 amb presidents i portaveus dels 7 grups parlamentaris. I abans de publicitat, la Sònia Sierra ha acabat el seu torn de paraula i de cop i volta s'han començat a aixecar mans perquè volien dir la seva també. Eduard Pujol, veure, com vulguis. Això d'arrencar sense la música és una mica complicat, però vaja, m'hi poso. No, la música ha sonat, eh? Sí, sí. Dic... Vols que et posem música? Home, si poses música això encara entrarà millor. Home, és una broma, escolta, és una broma. Posem, no vull complicar la vida a tota la gent, a tot l'equip tècnic. Pere, vaig al gran. No, ara ho farem amb música. Sí? A veure? Vinga, endavant. Mira, em va molt bé per parlar, per interpel·lar tota la gent que ens acusa de no parlar de la Catalunya real. Vostè demana música, el senyor Santi Rodríguez diu que vol cantar. Si vol, li puc cantar. A callar. Sí, que l'Alejandro s'ha especialitzat. Jo vaig veure el senyor Alejandro cantant òpera o sarsuela al Parlament. Vostè canta habitualment? No em va semblar un gran respecte a la institució, però vaja. Soc molt dolent, però bueno, ja que el senyor Pujol volia música... Vigili que diu, perquè aquí, quan es diu una cosa, s'ha d'acabar fent, eh? Bueno... Vol dir que acabarà cantant? No, avui no. Molt bé. Digue, endavant. Jo he cantat molt poc a la meva vida, quan era petit, anava a un orfeó i em van posar la segona veu. Per tant, no cantaré. Molt bé. On no vull desafinar és ara. Perquè de cop, a la manifestació de dimecres, hi haurà 200.000 persones més inscrites. Perquè hi ha un tema recurrent que no s'ha dit. I aquí es parla molt de la Catalunya real i el govern del senyor Torra o el govern del senyor Torra. Escolti'm, si tan interessats estan en hospitals, en la salut pública, en els barracons que hi són i no hi haurien de ser, hi ha una cosa que en diuen 15.000. 15.000 milions d'euros anuals de dèficit fiscal. I senyor Rodríguez, ja pot anar movent el cap amunt i avall, davant i banda. És la cançó 15.000... de l'enfadós, senyor Pujol. Sí, aquesta és per desgràcia. És la cançó desgràcia. De l'enfadós. Senyor Rodríguez, per desgràcia és la cançó de l'enfadós. A Catalunya suportem un dèficit fiscal de 15.000 milions d'euros anuals. Sap què vol dir 10 anys seguits amb aquest dèficit fiscal? 150.000 milions d'euros de dèficit fiscal, acumulats en un decenni. Si Catalunya disposés d'aquests recursos, jo no sé si parlaríem de llistes d'espera als hospitals, jo no sé si parlaríem de barracons, si em sembla que parlaríem d'un país d'oportunitats. I per això estem, i per això el president Torra i el govern del país posa la directa cap a la independència. Dit això, abans... Es parlava de com ha de ser la resposta. I tenia raó el senyor Riera, ho apuntava en bona direcció. Institucions, la fortalesa i l'estabilitat de les institucions i el compromís individual. Hem de recuperar els catalans i les catalanes de manera individual i de manera col·lectiva el sentit d'estat que ens va portar a celebrar l'1 d'octubre. L'1 d'octubre és la suma
de petites aportacions de sentit d'estat, cadascú de nosaltres, en un ajuntament, en un poble, en una institució, perquè els polítics també hi van ser, en un centre cívic, tots vam tenir aquest sentit d'estat que hem de recuperar per plantar cara a la sentència que coneixerem ben aviat. A partir d'aquí, el president Puigdemont sovint parla de paciència, de perseverança, de perspectiva. Home, si mirem la perspectiva, som molt lluny d'on érem. Això em fa pensar que som molt a prop d'una altra cosa. En aquest sentit, tornem a interpel·lar al govern espanyol quin és el grau de democràcia que és capaç de suportar o d'assumir. I aquí vaig directament a la senyora Granados. Senyora Granados, escolti'm, vostè parlava de responsabilitat, que els que ens dediquem a això hem de ser responsables. Sap quin és el gran exercici de responsabilitat per part, en aquest cas, del senyor Sánchez? Tornar-se a seure, a dialogar. La paraula diàleg, que van estar molt a prop, van estar temptats, ja hi eren a la taula, i es van espantar per una manifestació de 4 galifardeus, sí, de 4, perquè en van ser 30.000 i es pensaven que serien una milionada, i vostès van recular. Aquesta por del president Sánchez, que vol ser un home d'estat, a ser un home d'estat, és una irresponsabilitat. Vostè parlava de responsabilitats. Doncs apretin a la seva gent, apretin el president Sánchez, que sigui realment, que sigui valent, que tingui coratge, perquè aquells que el critiquen... Vagi acabant, senyor Pujol, sisplau. Aquells que critiquen, el continuaran criticant. Senyor Riera, hi ha molta cosa per dir. Sí, una coseta. Oh, és que m'ho fa molt llarg. I escolti'm, i vostès sovint volen fer passar el futur del país pels tribunals. El que l'han de fer passar és per les urnes. Això crec que... Les urnes. Senyor Rodríguez. Tot el carinyo, Partit Popular, Ciutadans, Socialistes. 10 segons. El futur del país ha de passar per les urnes, no passa pels tribunals. S'ho han de posar al cap. És ben senzill. Aquesta és la gran lliçó de democràcia. Digui. Gràcies. Miri, pel que fa a aquest debat institucional, s'ha parlat de 4 conceptes i m'agradaria, com a CUP, respondre als 4, no ho faré ara, però ja ho apunto, diguéssim, ja faig l'índex. S'ha parlat d'institucions fortes, s'ha parlat de govern de concentració, s'ha parlat de pressupost i, finalment, del tema de possibles noves eleccions. Ara no contestaré a tot, però són 4 temes que van lligats des del meu punt de vista. Vull contestar ara, per començar, diguéssim, el tema de què vol dir institucions fortes, i en tot cas, si em dóna temps, parlar de govern de concentració. Si ho fem breu i així dóna temps de fer-ho... Per nosaltres, què vol dir institucions fortes? Institucions fortes són les que són capaces de defensar els drets civils i polítics malgrat el que diguin els tribunals espanyols i, si convé, desobeir-los. Institucions fortes són aquelles que són capaces de defensar els drets socials, els drets civils i polítics de tothom malgrat que això impliqui desobeir o transgredir la legislació estatal o la legislació europea o els tribunals espanyols. Institucions fortes són aquelles que són capaces de disputar-li a l'estat espanyol, als seus agents polítics, als seus agents econòmics, el poder en el nostre país i en el nostre territori. Això són institucions fortes. Li poso uns exemples molt concrets ara, molt elementals. En aquest país, qui mana? Les institucions catalanes o Endesa, que ara vol tallar la llum a milers de persones? En aquest país, qui mana a l'hora de gestionar els serveis públics? Les institucions o el senyor Florentino? En aquest país, qui mana? Les institucions o els grans propietaris de l'habitatge? Per tant, imposem que el dret a l'habitatge és inalienable o continuem permetent ser el territori de l'Estat amb més desnonaments? Això són institucions fortes. Institucions fortes són aquelles que fan passes decidides per exercir el dret a l'autodeterminació. Avui, sincerament, nosaltres veiem que ni Junts per Catalunya, ni Esquerra, ni el govern de la Generalitat van en aquest sentit, en cap d'aquests capítols que jo he plantejat. No veiem un programa sobre la taula, després en parlarem, tampoc el veiem en els pressupostos disposat a defensar els serveis públics davant d'una recessió econòmica com la que ve ara, de manera que garantim els drets socials per a tothom. No veiem un govern de la Generalitat ni els partits que li donen suport disposats a recuperar la propietat pública dels recursos bàsics d'aquest país. Govern de concentració, senyor Riera, la vida i la reproducció de la vida. Per tant, en aquestes condicions, escolti'm, un govern de concentració per fer què? Un govern de concentració per seguir gestionant l'autonomia o un govern de concentració per entrar en una situació d'excepcionalitat i tirar endavant de forma decidida per la ruptura democràtica amb l'Estat. D'això dependrà que hi sigui la CUP? Efectivament. Senyor Granados.
Sí, clar, Carles es queda sol. Potser ens falta aquí el president Torra, que potser sí que t'acompanya, però tant el seu soci, no, el Sergi, Esquerra Republicana, en aquest cas, com l'Eduard, que tampoc acaba de ser clar del tot. Potser jo esperava, d'aquest debat, com que hi serem tots i abans de veure'ns les cares al Parlament, que els espectadors, les espectadores, sabrien el que passaria, no? Però veig que hi ha molt debat entre el món independentista, però no acabem de veure clar què és el que pensen fer. Jo volia respondre en el Sergi i després en l'Eduard. Uh-huh. Mira, Sergi Sabrià, nosaltres ja ho hem dit, ho hem posat per escrit, i crec que la demostració, les conseqüències, les estem visquent ara veient els que seguim la política anglesa, vull dir, el Regne Unit en quin caos està assumit en el moment que es trasllada a la ciutadania una decisió tan important com és una decisió binària. Vull dir, els referèndums, i en aquest cas el referèndum d'autodeterminació que vosaltres proposeu, nosaltres no el veiem, però no el veiem nosaltres i tampoc el veia, ara crec recordar que és l'informe número 4 del Consell Assessor de la Transició Nacional. Vull dir, vosaltres mateixos aneu canviant els arguments, estem amb històries antigues, vull dir, jo tinc la sensació ara que estem al 2014, al 2015, tornant a parlar d'exactament el mateix. I per tant, jo crec que el que ens toca a nosaltres, i torno a parlar de responsabilitat abans... Escolta'm, segurament tens raó quan dius que hi ha coses molt repetides, però sí. No hi ha res més repetit que el silenci de l'Estat a l'hora d'oferir sortides polítiques a Catalunya. Mira, veuràs. Aquesta sí que és la gran novel·la que es repeteix. Jo demano, sí, perquè jo no el tallo. L'Estat, que és moltes coses, també la Generalitat, però en aquest cas suposo que et refereixes al govern d'Espanya, Pedro Sánchez va oferir uns pressupostos on hi havia 2.200 milions per Catalunya. I ara, quan parlem, no, de tota de la situació de la Catalunya real i de l'agenda social i de les necessitats, doncs aquí va haver uns partits que no el van voler posar. I d'agenda de diàleg està posada sobre de la taula. Però parlarem en el marc de la llei, perquè és com es fan les coses en democràcia, respectant els drets de tothom. I aleshores, jo també vull recordar això del 80% i els 16.000, no? Que són com les dues xifres màgiques que tenim a sobre de la taula. Mira, Sergi, si jo sumo els percentatges de vot del teu partit, de la CUP, de Junts per Catalunya, hi hauria de sumar un trosset dels comuns, perquè hi ha uns comuns que tampoc ho veuen, això. Doncs no és el 80%, això, company. És que no sé si arriba al 50 i pico, ara no soc de lletres, però això es queda amb el 50 i pico, per tant... En canvi, n'hi ha una part del PSC que podem s'hi cobre. No, sobre l'autodeterminació ja et dic jo que no. Jessica, aquells final... ja estan repartits. Mira, un és candidat a Barcelona, l'altre ha estat conseller... Vull dir, a veure, aquests no saps qui dels comuns no ho veu, en qualsevol cas. Aclarim-ho. I després, i acabem, sisplau. Acabo, sí, però és que com que m'estàs parlant dels 16... Ara vaig amb vostè, senyor Sabrià, ara vaig amb vostè. Dels 16.000 milions, jo és que sempre recordo l'exconseller Mascolell, que diu que Catalunya aproximadament paga per població i rep, no, perdona, paga per renda i rep per població. I això és el que diu el conseller Mascolell i són les xifres. Hi va haver un debat memorable. I no les podem canviar. Endavant. Tu estàs confortable. No, és a dir, el Partit Socialista Pujol, està confortable amb un dèficit fiscal de 16.500 milions d'euros anuals. És que jo t'estic negant aquest dèficit. No és veritat. Ho va demostrar, ja et dic, el Mascolell ho diu, i ho diu claríssim. I en un debat memorable, en un altre, Junqueras i el Pep Borrell també va quedar clar que això no era cert. Per tant, jo crec que haurem de fer diàleg, ens haurem d'entendre, però, si us plau, deixeu de dir el que no és. No és el 80%, no és el 80%, no són 16.000. Seran crec uns altres. En aquestes en tenim ens tots. Posem... I, no, i les... hi ha una part molt important les... que et saltes, que és que hi ha una Sergi. Part importantíssima de gent que us vota a vosaltres, no. a vosaltres, mira. Que creu que la solució a la situació política a Catalunya és el referèndum. Però... Us voten a vosaltres. No, però, per tant, mira. El sistema de sumes Cris, que utilitzaves no serveix, és trampós, diríem, perquè us voten a vosaltres i creuen que aquesta... situació que es produeix a Catalunya s'ha de resoldre votant, i us voten, sí. I us voten a vosaltres. Escolta, per cert, parlaves de... la paraula, és que... Sí, però ha de respondre Sergi Sabrià i després, si vol, una votació de 10 segons. Mira, estic d'acord amb tu. Això es solucionarà votant. Però saps què hem de fer? Posar-nos d'acord tots. D'acord. I portar una votació que tingui a veure amb una reforma d'una llei.
l'autodeterminació ens porta al Regne Unit. Clar, és que vull dir, jo vull votar, clar, quan ens posem d'acord, però és que, escolta, és el fracàs de les polítiques que no ens posem d'acord nosaltres. Apuntaves un altre tema, que era el tema Regne Unit. A nosaltres aquest també ens agrada, diríem, la solució escocesa, que aconsegueixen un referèndum amb menys suport a les urnes del que van tenir els partits independentistes de Catalunya i, malgrat això, aconsegueixen un acord per fer un referèndum, és una via que ens agrada. Per tant, tu posaves sobre la taula una via que també ens agrada. En general, després et fas enrere, però apuntes bé. Consell Assessor de la Transició Nacional. Coincideixo també amb tu que és el moment de fer política, que Esquerra ha explicat una vegada i una altra, i crec que aquí al final ens hi hem anat trobant tots, que era el moment de buscar solucions acordades a través del diàleg, que volíem parlar fins i tot amb aquells que no volen parlar, insistir-hi i tornar a insistir una vegada més, que tenim clar, tots tenim clar, que la solució aquí, i això, hi posava el dit a la nafra el senyor Pujol, quan deia això només es pot resoldre a través de les urnes, és un acord que tenim tots, ara, per decidir independència sí o independència no. Ara, hi ha una part molt important. Davant d'això, què hi trobem? Pedro Sánchez. El senyor Sánchez, amb una calculadora, calculant si podrà aconseguir un diputat més o un diputat menys. Crec que la calculadora la teniu vosaltres. En una situació que ell mateix, fa uns mesos, reconeix com la crisi més important que ha tingut l'Estat espanyol en els últims anys, en lloc de sentar-se en una taula, en lloc d'iniciar la via del diàleg, en lloc de buscar acords, que és allò que anem pregonant tot el dia, ell fa càlculs electorals de si traurà 3 o 4 diputats més, i la crisi institucional més important que ha tingut l'Estat espanyol en els últims anys, li és igual. I els presos polítics, tenir presos polítics, li és igual. I la repressió li és igual. Per tant, al davant hi trobem un estadista? Segur que no. Sergi, la veritat és que no. Sap què passa? Si no se'ns allargarà. Després, si tenim temps, hi tornem. El Sergi Sabrià em té desconcertadíssima, perquè tinc la sensació que Esquerra Republicana està fent un discurs a Madrid que és radicalment l'oposat al que està fent ell aquesta nit. Sobretot perquè les paraules que estem escoltant del portaveu d'Esquerra Republicana al Congrés és que pràcticament li està oferint un xec en blanc al senyor Pedro Sánchez i està pressionant a Unidas Podemos i en Comú Podem a que li donem els nostres vots gratis al senyor Pedro Sánchez quan ni està parlant d'un govern que realment siga una garantia per una sortida democràtica a Catalunya i quan estem veient que a més està oferint unes mesures programàtiques que a qui està contentant és a la COE i no precisament als sindicats. De fet, UGT ja ha dit que no s'haurà a parlar d'una reforma de l'Estatut dels Treballadors si no hi ha una derogació de la reforma laboral, que no està contemplada entre les vostres 300 més. No parleu de regular, sisplau, un segonet. A Gabriel Rufián, que us planteja fa uns quants mesos, dient, al final de juliol, us diu, això no va de quants ministeris us quedeu. I avui ja no esteu parlant de quants ministeris us quedeu. Jo diria que vosaltres ens estem donant la raó ara quan us dèiem que era imprescindible aprovar els pressupostos generals de l'Estat, que eren els més socials de la democràcia, i ara esteu ben empenedits perquè la situació financera de la Generalitat és dramàtica i perquè ens estem jugant una repetició electoral que, per cert, ja va entrar Vox gràcies a les eleccions que va haver a l'abril i ara ens podríem tornar a trobar amb una altra situació de l'estil. Per tant, jo crec que zero arrepentits, per tant, hauràs de millorar. Ah, no? Bé, doncs a lo millor és que quan se llem a negociar els pressupostos ens diu una cosa ben diferent, perquè resulta que és que no n'hi ha finançament que no arriba a Catalunya perquè resulta que les... Perquè l'estat espanyol tradicionalment no paga allò que deu, perquè resulta que un govern en funcions... Perquè resulta que un govern en funcions no pot ara mateix passar les bestretes econòmics als quals hem arribat, i per tant, per això tots arribem a la conclusió que l'única solució és un estat independent. Vosaltres esteu molt orgullosos d'haver provocat una repetició electoral en la qual ha entrat Vox al Congrés i ara esteu disposats a donar-li un xec en blanc a Pedro Sánchez amb uns pressupostos que no sabem ni com serien, però que ja t'he dit que no serien com els que vau tombar vosaltres, i amb un escenari electoral que no sabem en quins pressupostos ens podríem trobar. Has de parlar de coses que siguin reals. Els demano, sisplau, va. Acabem amb vostè, senyor Santi Rodríguez. Anirem a periodistes a fer preguntes i respostes i després seguirem parlant, d'acord? És que els tenim allà, que tenen unes ganes de parlar que no s'aguanten ja, pobres. Però fa molta estona que diguin. Permeteu-me que constati que hem passat el mes d'agost, anava a dir hem passat l'estiu, no, encara que uns dies d'estiu no, però hem passat el mes d'agost
i em dóna la impressió que no ha canviat absolutament res, perquè es continuen repetint els mantres que es porten repetint des de fa moltíssims anys. Els 15.000 milions del senyor Pujol, el 80% del referèndum d'autodeterminació. És a dir, no ha canviat el percentatge. Que si els presos polítics, que no, no és que no hagi canviat, és que no ha sigut mai aquest percentatge, igual que tampoc han estat mai els 15.000 milions, igual que tampoc no hi han hagut mai presos polítics i no hi han presos polítics, igual que no hi han exiliats i hi han fugats de la justícia. Vull dir, o som capaços, en algun moment determinat, som capaços, insisteixi, tots plegats, perquè és possible que jo tingui algun mantra que repeteixo i que mereixi ser reconsiderat. O tots plegats comencem a reconsiderar tots aquests mantres que queden molt bé, pim-pam, en un debat, fa simpaties, no sé què, no sé què, però no els porten enlloc. Perquè jo crec que està prou demostrat que tot això no porta absolutament enlloc, o no ha quedat demostrat. És a dir, podem parlar molt de democràcia, però quan ens assaltem les lleis, els que s'assalten les lleis pateixen unes conseqüències. No, això no ha quedat clar. És a dir, és legítim que sigueu independentistes. Pues, intenteu, però no és legítim que siguem independents. Intenteu per tant, això, arribar... Això sempre ho heu explicat. Sí que ho és, no, sí que ho és, però per les vies... Per les vies, és legítim que siguem independentistes fins que intentem legals. Fer la independència quan hi ha una majoria Sergi, social per tirar-ho endavant. Sergi, per les vies legals. Fes-ho per les vies legals. Quines són? Aquelles que no us agraden i que us voleu petar. Les vies legals són Reglament del Parlament, Estatut d'Autonomia i Constitució. Si seguiu aquestes regles, escolta'm, res a dir, i no hi haurà, escolta'm, i no hi haurà ni tribunal. Amb una majoria social. Aquest punt, sisplau. Bueno, vam provar, vale, Sergi, vam provar totes les vies. Escolta, Sergi, és perfectament legítim que tu mantinguis el teu discurs. Però entendràs que és exactament igual de legítim que jo mantingui el meu, perquè els teus drets, individuals i els meus, almenys en l'actual ordenament jurídic, no, són idèntics. No renunciarem són a fer la independència per vies pacífiques. Si fóssim independents, no, ho dubto. Però no, com que no som independents, no, afortunadament, són els mateixos. Es nota que no s'havien vist encara, Senyor Rodríguez, no, el dret a l'autodeterminació, la Constitució no existeix. És que no existeix. La Constitució espanyola... És per les colònies. Sap què són les colònies? Perfectament pensada. Sap què són les colònies? Impactada. Sap què són les colònies? L'any 78, perquè determinats drets no siguin possibles. El dret a l'autodeterminació existeix per les colònies. Sap el que són les colònies? Senyor Rodríguez, un moment, els demano... Portem hora i 20 de debat. Senyora Sierra, sé que vostè m'ha demanat el torn de paraula, però abans de publicitat ha sigut vostè qui ha tingut el torn. Ara mateix hem parlat tots més o menys el mateix. Anem a taula? Tenim els periodistes amb ganes de preguntar? Pregunta, no debatre. No anem a fer un debat a 11 ara, Si no, això se'ns allarga fins demà. Ja passarà? Doncs imagina't si fem un debat a 11. Per tant, pregunta, els demanaré respostes breus, si us plau, i després, si tenim encara més temps, seguirem debatent. Neus, comencem amb tu. Començo amb el senyor Pujol, bona nit. I vist que m'apuntes, dic calla, a veure. Vostè ha dit en més d'una ocasió que l'expressió exacta ha sigut posem la directa cap a la independència. El 2017 la independència no es va implementar perquè se'ns va dir als catalans que hi havia un risc real de violència al carrer. Es va parlar fins i tot de risc de bany de sang al carrer. Si ara posen la directa, vol dir que aquest risc de violència ja no hi és? O és que estan disposats a assumir que hi hagi violència al carrer i un possible bany de sang, com se'ns va dir fa dos anys? Miri, una de les coses que he vist en el debat és que sovint, quan es parla del moviment independentista, que és un moviment basat en la força cívica del carrer, hi ha qui intenta parlar de radicalismes, d'extremismes. Nosaltres no hem sigut mai extremistes en el mal sentit de la paraula. Senyor Pujol, nosaltres som radicalment... Lo de la violència va ser l'argument que va donar el govern. Radicalment, nosaltres som radicalment democràtics, radicalment cívics. A partir del que vostè em pregunta, jo dic, he posat la directa, perquè no hem de fer cap més pas enrere. El que portem dos anys resistint una repressió enorme. No en som conscients els contemporanis que l'hem viscuda. Tinc aquesta sensació. No som conscients de l'embat de repressió que ens ha tocat viure. I, per tant, després de dos anys i quan surtin les sentències, hi ha un canvi de rasant. Ho hem de fer així. I hem de tornar a liderar la resposta, hem de tornar a liderar l'acció política. I com s'ha explicat també en el debat d'avui, això implica les institucions, implica el carrer. I a partir d'aquí, endavant. Endavant vol dir que assumeixen aquest risc? És que no em respon, senyor Pujol. És que no... Vostè s'imagina l'escenari que se'ns va plantejar fa dos anys. Un final de pel·lícula que primer passa per tornar a preguntar
al govern espanyol, a l'estat espanyol, als representants dels diferents partits espanyols, el que he dit més d'una vegada i el que ha explicat molt bé, i va explicar molt bé el president Torra a Madrid. Quanta democràcia està disposada a acceptar a l'estat espanyol? Quanta? La solució passa per aquí. Però també passa per la fortalesa, també passa per saber, per prendre consciència d'una cosa molt important, de la importància individual de cadascú en aquest procés. Allò que deia abans, el sentit d'estat, de cadascú de nosaltres. I després, prendre consciència que en 2 anys hem après moltes coses. I prendre consciència que això es fa amb la força interior i amb la força exterior. I saber que avui a l'exterior som molt més forts, som molt més potents. Hi ha una consciència europea, el món sap que existim, i segurament fa 2 anys teníem una posició més dèbil en aquest sentit. Avui, l'altaveu del president Puigdemont al món ens fa molt més forts, molt més potents, i ho hem d'aprofitar. Barbeta. Pues començo amb el senyor Sabrià. Fa uns anys van dir que es van comprometre a preparar les estructures d'estat per quan fos el moment de fer el pas i proclamar la independència. A l'hora de la veritat, les estructures d'estat no estaven preparades, no hi havia res preparat. Em pregunto ara, ara estan preparades? Ja les han preparat? Ha passat més temps. Jo no estic d'acord amb la primera part de la pregunta, que no estiguessin preparades, però és igual de cert això, diríem, com que el 20 de setembre doncs, van passar moltíssimes coses i que a partir de l'1 d'octubre i del 27 no es va poder fer efectiva la República, diríem, i això a dia d'avui és una evidència. Jo crec que Esquerra aquí ha avançat molts dels consensos en els quals avui ens trobem, com ara la necessitat de tornar a votar, la necessitat de continuar creixent com a moviment i, per tant, de superar fites com el 50% i de continuar avançant cap al que és el nostre objectiu des de pràcticament la nostra fundació, que és aconseguir una república catalana perquè ens sembla que és independent, perquè ens sembla que és l'única manera de millorar la vida de la nostra gent. Però tenen assegurat que podran controlar els impostos, els aeroports, els bancs, l'energia, podran fer-ho? És evident que estem en una nova fase, diríem, i per tant que en aquesta nova fase algunes de les circumstàncies han canviat, com és evident que després d'una nova votació i, per tant, de guanyar un referèndum, haurem de fer-nos amb el control del territori, cosa que no vam ser capaços de fer la darrera vegada, i que no hi renunciarem, i que segurament abans d'això ens queda un altre cop molta feina per fer. Però tant és veritat això com que ara que hi som més a prop que mai, hem de fer més cas que mai a Junqueras, que és no rendir-nos, no defallir, no cansar-nos mai, malgrat el camí sigui en el seu moment més costerut. I, per tant, nosaltres continuarem avançant, intentarem fer-ho per la via dels acords, per la via del diàleg, per la via del referèndum acordat, com a prioritat, però no renunciarem mai a cap de les altres vies, perquè tenim clar que només una república catalana independent ens permetrà ajudar a la nostra gent al nivell que s'ho mereix i, per tant, que és l'eina necessària per fer aquella república que volem. Sara. Bona nit, senyor Santi Rodríguez. Avui que venia vostè musical, si repassem l'evolució electoral del seu partit a Catalunya, potser la banda sonora hauria de ser un fado. Vostès, amb Alejandro Fernández al capdavant, han heretat el Partit Popular a Catalunya més petit de la seva història, passant dels 19 diputats del 2012 als 4 actuals. A les eleccions del 28 d'abril van obtenir una sola diputada al Congrés per Catalunya i de les eleccions municipals només han pogut retenir una alcaldia, que és la de Pontons, si no vaig errada. Què li ha passat al Partit Popular a Catalunya? Han fet vostès una política de terra cremada i ara en paga les conseqüències? I pel que fa a vostè concretament, que ha estat un dirigent que s'ha caracteritzat per ser un diputat d'una línia bastant moderada, vostè se sent còmode amb la línia dura de Pablo Casado o de la senyora Cayetana Álvarez de Toledo? Jo em sento còmode, començo pel final, perquè és segurament la fletxa que pretén anar a la Diana. Jo em sento còmode amb tots els companys amb els que compartim un determinat projecte. I em sento còmode amb les persones ho puguin defensar aquest projecte, uns amb uns matisos i uns altres amb uns altres matisos. I, per tant, jo sempre he estat respectuós i ho continuaré sent amb els companys de partit, sempre i quan mantinguem un determinat projecte polític, que és el que defensem.
I, per tant, compartim el mateix projecte polític i, per tant, jo estic còmode amb els companys que defensem el nostre projecte polític. És cert que la línia electoral del Partit Popular en aquests anys de procés no ha estat positiva, al contrari, ha estat negativa. Això és fruit de diferents conseqüències. Com que el temps de resposta és molt limitat, perquè el programa és molt limitat, i que n'hem parlat molt, i particularment jo n'he parlat molt, perquè jo vaig ser, en el seu moment, el director de campanya de les eleccions del Parlament de Catalunya, que ens ha deixat en 4 diputats, permetin que li llenci un altre missatge. Estem canviant les coses precisament perquè el Partit Popular de Catalunya pugui créixer a partir de les properes eleccions i quan més ràpidament millor. I per tant, tot i les circumstàncies adverses, tot i els motius que han originat això, estan canviant i estem canviant coses per tal de que la tornada del Partit Popular a una altra posició de quantitativa sigui molt diferent de la que és. Però la revifada que vostès plantegen la veuen, per exemple, de la mà de Ciutadans, perquè fa la impressió que per sobreviure a Catalunya, per això han plantejat aquesta suma amb Ciutadans, que Ciutadans ja ha rebutjat de ple. Sí, però fixi's que aquesta suma no la plantegem amb Ciutadans només a Catalunya, sinó que l'hem plantejada amb Ciutadans a tot Espanya, perquè el problema electoral no està només a Catalunya, el problema està totes les circumscripcions espanyoles i el sistema electoral espanyol, que quan d'un determinat espai polític es divideix el vot, aquell espai polític, el conjunt de l'espai polític, en resulta perjudicat. I això és el que ha provocat que en les darreres eleccions doncs les guanyés el Partit Socialista, precisament perquè el vot del centre-dreta s'havia segregat i s'havia dividit en tres alternatives polítiques. Igual que anteriorment s'havia dividit el vot del Partit Socialista entre el propi Partit Socialista i un Podemos que va créixer amb una certa força, no? Per tant, el sistema electoral ens porta això, no? Per tant, l'oferta de sumar no és una oferta estrictament per Catalunya, és una oferta pel conjunt d'Espanya. Israel. Sí, un comentario. Pregunta pequeñísimo y breve. Y una pregunta, que hay una mosca y tal. He tenido este jueves la oportunidad. ¿Era la mosca de la tele? Sí, pero vamos, ya no. No humor mosca. He tenido este jueves la oportunidad de coincidir en un hotel en Madrid con el señor Puyol y de escuchar al señor Torra en Madrid. Allí no había en la puerta un solo manifestante, se le ha escuchado educadamente. No se ha dado una voz, no se ha dado un grito, se le ha preguntado cordialmente, cuando ha terminado de contar las cosas que dice el señor Torra, ha cogido la puerta y se ha marchado. Los representantes de Ciudadanos, de PP, de PSC y de Vox, que no está aquí porque no tiene que estar, tienen que ir con guardaespaldas en Cataluña. Cuando el jefe del Estado ha estado aquí, además pregunta, de feos, va, se le abuchea. Y cuando viene el presidente del gobierno a celebrar un consejo de ministros, hay que blindar las calles porque las carreras serán siempre nuestras, según dicen los amigos de la CUP. Pregunta. Entonces, esa uno. Y luego mi pregunta para Jessica. Ah, sí, por favor. Encantado. Sí, no, por el tema de la convivencia, en fin. Creo que hay cierta simetría. La pregunta suya es, escucho al señor Iglesias en Madrid decir, oiga, señor Sánchez, yo quiero pactar con usted y estoy dispuesto a tomar o adoptar, digamos, las decisiones que nos lleven a este acuerdo. Entre otras, si a usted le molesta tanto esto de que nosotros digamos que sí entendemos que hay diferentes países o que se puede hacer un casus belli, digamos, del tema de la independencia, estoy dispuesto a ceder. Me gustaría, Jessica, que nos comentara usted que, bueno, que algo de relación tiene, ¿no?, con el señor de Podemos, pues que nos diga cómo se queda cuando dice esas cosas. No sé si le he acabado de entender bien la pregunta, pero ¿sí? Entiendo que usted me habla de que Pedro Sánchez continuamente pone como excusa a Cataluña a la hora de frenar las negociaciones. Yo lo que le he preguntado, y repito, es que Pablo Iglesias, el líder de Podemos, sí, un grupo que tiene cierta sintonía con ustedes, está diciendo que yo está... Yo estoy en el Consejo Ciudadano Estatal, sí, de Podemos también. Vale, por eso. Entonces, él dice, si el tema de la independencia, don Pedro Sánchez, es un problema... Yo estoy dispuesto a sacarlo de la ecuación y a renunciar.
Entonces, sí, quiero saber si eso va a provocar una grieta en ustedes, porque la he visto como muy fuerte y muy interesada en la independencia de Cataluña y creo que no, yo no soy independentista. Por eso, pues aclárenoslo. De hecho, yo nací en Valencia y vivo desde hace 10 años en Cataluña. Sí, como, tanto, como tantos otros, pero sí. Eso, pero entonces... A ver, ¿dónde se la ubicaría usted? Cataluña es una ¿En el bloque constitucionalista, en los independentistas, en los mediopensionistas que depende del día, dicen... Señor Albiá. Cuente, acláremelo. Sí, está muy claro. Sí. La propuesta de Cataluña en Comú Podem, y del espacio al que yo represento no es una propuesta independentista y nunca lo ha sido. Es una propuesta que está por el derecho a decidir. Y eso quiere decir que el conflicto que existe entre Cataluña y España, nosotras creemos que la vía de solución política es a través de un referéndum pactado, vinculante, con garantías, con reconocimiento internacional. Y esta es nuestra propuesta. ¿Qué es lo que plantea el señor Pablo Iglesias como representante en la mesa de negociación por parte de Podemos y el señor Jaume Asens, que es el representante de En Comú Podem también en la mesa de negociación? Somos muy conscientes de la correlación de fuerzas y sabemos que nuestra propuesta, que es la del referéndum, no es la del Partido Socialista. Como creemos que lo que necesita ahora mismo España, también Cataluña, por otro lado, pero España también es estabilidad, y más teniendo claro que seguramente viene una crisis económica y que tenemos que blindar derechos sociales y que tenemos que tirar adelante medidas progresistas para proteger la vida de los trabajadores y las trabajadoras, somos muy conscientes de que tenemos soluciones o propuestas distintas, que por cierto, yo la propuesta del Partido Socialista no la llego a tener clara en relación a Cataluña, pero sabemos que no es la nuestra. Por tanto, ¿qué planteamos? Una mesa de diálogo donde se escuchen todas las posiciones. Y a partir de ahí, ese es lo que nosotros decimos. Vale, pero como aquí tiene usted representantes... Hágase usted independentista y otros. No, no se haga usted independentista. A mí nadie me ha pedido que me haga independentista y yo he sentido un respeto... Cuando digo eso me refiero a los votos que usted representa. En algún momento usted me pregunta si yo lo soy y le digo que no soy independentista. Sí, es irrelevante. Hay gente en mi espacio político que lo es. Vale, vale. Señor Albiach, sí. Digues, Neus. Vale. La meva pregunta és per la Sònia. Miro des d'aquí perquè... La miro des d'aquí. Vostè ha parlat molt de la convivència i abans de que em parli amb tot el que fan malament els independentistes, que ja ho ha explicat, voldria preguntar-li en què ajuda la convivència, per exemple, està amenaçant amb el 155 cada dia quan el Tribunal Constitucional ha fixat quan s'ha d'aplicar i quan no, i avui, per avui, el govern català no ha comès cap il·legalitat que permeti l'aplicació del 155 o... a convocar tot de càmeres i periodistes per poder tenir imatges de diputats i càrrecs de Ciutadans arrencant llaços grocs del carrer, no de les institucions. O, per exemple, ja no parlo només de Catalunya, sinó d'altres institucions de l'Estat, donant entrada a l'ultradreta de Vox a institucions d'arreu de l'Estat. Això en què ajuda la convivència? A veure, són tantes coses, a veure si les puc contestar totes. A veure, la primera, en què ajuda la convivència? L'amenaça d'aplicar la Constitució, això no és una amenaça, senyora Tomàs, aplicar la Constitució... Amenaça amb suspendre l'autogovern de Catalunya quan legalment, Tribunal Constitucional en mà, vostè avui mateix ha tornat a parlar del 155, avui no hi ha cap motiu, no? No, jo no he parlat. Jo vaig dir que davant de les paraules del senyor Torra estaria bé el procediment legal primer, que és fer un requeriment. Això no és una amenaça. Aplicar la Constitució mai de la vida pot ser... Bueno, la Constitució ni l'Estatut d'Autonomia mai de la vida pot ser una amenaça. Tots els articles són igual de vàlids. Després, en què ajuda la convivència, que nosaltres hem d'anar amb guardaespaldes per la vida i que anem a un poble i a mi personalment em van estampar un mòbil a la cara? Home, doncs no és gaire agradable. No li he parlat dels errors que puguin cometre els independentistes, sinó dels ciutadans. Això és un error, això és una agressió i molts companys meus han patit agressions. Nosaltres... estem preparats per governar i enfront al senyor Torra, que és evident que viu en una república imaginària, que és que ell mateix diu que no està aquí per gestionar una autonomia, quan Catalunya, evidentment, és una comunitat autònoma, enfront d'aquest desgovern, enfront d'aquest caos del senyor Torra, nosaltres tenim un equip preparat per governar, un equip format per professionals, perquè tots parlem del tema dels que són professionals, en el meu cas l'ensenyament, el cas del senyor Soler, que és doctor de la sanitat, quan parlem d'infraestructures parlen enginyers, és a dir, nosaltres som tots professionals, que tenim una carrera professional fora de la política i estem preparats per governar. Poso un exemple. Aquesta mateixa setmana, mentre la senyora Colau diu que a Barcelona no passa res, que són fets puntuals, mentre el senyor Buch diu que, home, clar, si bades, mentre mires el top manta, clar que et roben, mentre la gent està patint molta por i molta inseguretat, i només cal anar al Raval, per cert, que jo vaig viure molts anys al Raval,
i ara visc al costat, i ha canviat molt la percepció, especialment per les dones, perquè el govern de la senyora Colau s'omple la boca de feminisme, però la realitat és que les dones, aquí a Barcelona, han perdut llibertat. En el moment que tu no pots anar lliurement pel carrer, estàs perdent llibertat. Què ha fet Ciutadans mentre els responsables de la seguretat no fan res o neguen el problema? Van fer una reunió al Parlament amb tots els agents implicats i els van presentar el nostre pla de seguretat, que té 4 punts. El primer de tot és reformar el Codi Penal perquè els reincidents entrin a presó, cosa que ara mateix no passa. Reformar la llei d'estrangeria perquè els immigrants que delinqueixen de forma reincident siguin expulsats. La llei antiocupació de Ciutadans i més agents policials al carrer. Clar, senyora Sierra, està molt bé que desplegui el seu programa, però ja que no assumeix cap error, digui'm una cosa, per què... Si és que m'acaba de contestar no, la pregunta. Però, sí, però, ja, però com que m'està desplegant tot el programa electoral... No, només una mica més breu, no, només una pregunta. Si ho estan fent tan bé i no assumeix cap error, per què creu que les últimes municipals no han aconseguit cap alcaldia? A les generals aquí a Catalunya van quedar cinquens i els pronòstics a les últimes enquestes de les autonòmics els situa com a quarta força i no la primera. Com a veure, acabo últimes... de contestar el primer. En no, fa... vull dir, perquè sí, com ho fan tot aquesta, bé, llavors, no ens ho llavors, en què afavoreix la convivència? Perquè les mesures que nosaltres proposem són bones pels independentistes i no els independentistes. Demanar un referèndum de separació només acontenta una part de la societat. Pel que fa a les municipals, home, és que nosaltres no ens podem presentar a la majoria de municipis de Catalunya. És que és molt dur. Jo estic dient, és que a mi a Torroella de Montgrí em van estampar un mòbil a la cara. Qui dona la cara per Ciutadans a Torroella de Montgrí? Tenim un valent, que el tenim ara, però és molt difícil. És que a la gent tu no li pots demanar que siguin herois. Llavors, nosaltres a molts municipis no ens podem presentar. Si no ens podem presentar a molts municipis, evidentment, tindrem menys representació. Arbeta. La senyora Granados... Li volia preguntar, jo estic convençut que recordarà el 20 de setembre de l'any 2017, ho devia viure a prop, va veure exactament el que va passar, a més s'han publicat moltes imatges d'aquell dia. Arrel d'aquell esdeveniment, els senyors Jordi Sánchez i Jordi Cuixart els van empresonar i els demanen 17 anys de presó. Ara el Jordi Cuixart crec que li donen un permís de 6 hores per anar al... del seu fill. El naixement del seu fill. Pels Jordis han demanat la llibertat, o sigui, porten gairebé 2 anys de pressió preventiva. Tothom del, en un món hi ha un consens molt ample en que aquesta pressió preventiva és injusta. Ha demanat la seva llibertat les Nacions Unides, l'Organització Mundial per la Tortura, Amnistia Internacional, dels Jordis estic parlant. Com que estem parlant de què passarà després de la sentència, també vull recordar que el senyor Jordi Cuixart ha fet declaracions dient qui pensi que trobarem la solució sense el PSC s'equivocarà. Jo li pregunto si creu que un demòcrata, si es confirma una sentència condemnatòria de Jordi Cuixart i de Jordi Sánchez, un demòcrata es pot quedar tan ample i pot dir que s'han d'acatar les sentències. O té l'obligació, diguem-ne, d'exigir, diguem-ne, que la democràcia funcioni millor? A veure, si parlem en termes d'estat de dret, si parlem en termes legals, nosaltres creiem a la justícia i creiem que Espanya és un estat de dret. I, per tant, quan hi hagi una sentència, el que hi haurà seran uns fets provats amb les conseqüències que tenen. Jo crec que no ens hem d'avançar, això encara no ha passat, però nosaltres respectarem... Però vostè hi era el dia 20 de setembre, va veure què va passar. No, jo el 20 de setembre, per suposat, no vaig anar a la Conselleria d'Economia. Però sap què va passar, ho va seguir. Jo era a Washington i ho vaig veure. No, no, ho vam veure tots i li asseguro, senyor Barbeta, que vaig seguir no només amb molta atenció, sinó cor presa moltes vegades als aconteixements. I a mi em va tocar, crec que dels que estem aquí, a la Junta de Portaveus, el Santi i jo vam estar aquells dies complicats i ho vam passar tots molt malament. I crec que tots ho hem passat molt malament tot aquest temps. Jo el que vull saber és com s'ho passarà vostè si condemnen el Jordi Cuixart a 17 anys de presó o a 10. Per una banda, respectaré el que digui el Tribunal Suprem, com no pot ser d'una altra manera, tal com jo ho veig. I una altra cosa és aquest plànol que s'ha fet de l'àmbit personal i emocional.
Aleshores, tots coneixem, jo en el Jordi Cuixart personalment l'he saludat només dues vegades, però hi ha alguna de les persones que estan en presó que ens coneixem, hem estat companys, i jo moltes vegades aquest tema s'ha suscitat a Catalunya i a mi m'agrada separar molt, perquè jo la relació que tinc amb les persones que estan a la presó és la relació que jo tinc amb elles. I l'emoció que senti cap a elles, jo crec que és una cosa que ha de quedar entre aquestes persones i jo. I no vull fer política amb això. Per tant, vostè m'està traslladant un debat... No hi ha una qüestió moral democràtica? No. No hi ha en joc una qüestió de moral democràtica? Sí, la qüestió moral... De drets, de vulneració de drets? La qüestió moral democràtica es dilucida amb un procés judicial que dirà quines responsabilitats té. Si és això el que m'està preguntant. Si vostè ho barreja amb les emocions... I per tant vostè estarà d'acord? Bueno, digui el que digui el Tribunal Suprem, vostè estarà d'acord. Jo el que crec que el senyor Cuixart tindrà el seu equip de defensa, perquè si creu que no és justa, la pugui recórrer. Però a mi no m'agrada, i això ja em portem dos anys, de barrejar aquests plànols. Vull dir, no ens posin com si fóssim inhumans. El Partit Socialista, el Partit Socialista de Catalunya és un partit que té una trajectòria de defensa. Jo vaig militar amb el Partit Socialista quan es deia Convergència Socialista, perquè era un partit que estava a favor de la democràcia en contra de la dictadura. Va, vol acabar-ho d'alguna manera? No, si no hi ha una obligació moral de protestar i de denunciar a la vulneració de drets fonamentals. Ha quedat claríssim. És la pregunta. No, la pregunta l'has fet fa molta estona, però clar, ja ens n'hem oblidat perquè tota l'estona estem interrompent. Sisplau, acabi. Pregunta i ha fet tertúlia. I jo li dic que hi ha diversos plànols. La gestió emocional de tot això ens ha costat molt a tots, especialment els que estan a la presó, perquè s'ho estan passant pitjor que tots nosaltres, per suposat. Però la justícia i els actes que són provats tenen conseqüències. I a mi em pot doldre a nivell personal. Però a mi m'ho està preguntant com a política i com a Partit Socialista. I com a Partit Socialista li dic, nosaltres acatarem les sentències. I com que creiem en l'estat de dret, si el senyor Cuixart i la seva defensa creu que hi ha algun dret que se li ha vulnerat, tindrà els mecanismes per defensar-se. Queda clar. Digui, 15 segons, sisplau. Jo vull fer un apunt. Però 15 segons. De 15 segons, perquè la senyora Sierra deia que no tenen més alcaldies perquè no es poden presentar, i posava d'exemple a Torroella de Montgrí, i a Torroella de Montgrí es presenten. Tenen un regidor, treuen 100 vots, i si en traiessin 1.000, tindrien l'alcaldia, i el problema és que no tenen més suports, per tant, es presenten a tot arreu i no tenen el suport electoral per tal de tenir... Ara no podem tornar a obrir un altre debat, perquè queda una pregunta de Disraeli. El problema no s'hi val venir aquí a explicar una cosa que no s'ajusta a la veritat. Vostès es presenten i no tenen més suport, i em sembla molt greu, facin tot millor, però no hi ha més victòria. Això és el que feu tota l'estona amb el 80%. Jo condemno qualsevol tipus d'agressió de qualsevol tipus. Un moment. Si a vostès no els voten, en el món municipal no els voten. Diríem, no expliqui història. En primer lloc, no es pot mentir, perquè jo he dit aquí que a Torroella de Montgrí precisament tenim un valent... 100 vots i un regidor, amb 1.000 alcaldia. Per tant, treballin més, facin-t'ho millor, però no posin excuses. Clar, és que és molt fàcil parlar així quan s'ha de ser molt valent per ser regidor de Ciutadans a molts pobles de Catalunya. El vot és secret, vas a l'urna i vota Ciutadans. I especialment... Hi ha alguns regidors que s'han passat molt malament. Jo crec que estem aquí per parlar de política seriosa, no per aquest espectacle. Especialment quan alcaldesses i alcaldes d'Esquerra Republicana ens declaren persones no grates als de Ciutadans i baixen al carrer... Anem a l'Israel, sisplau. Els he demanat 15 segons, sisplau. Ha baixat l'alcaldessa d'Esquerra Republicana a dir aquí al carrer no podeu ser. Heu de marxar, i això s'ha passat. Pregunta pel senyor Riera, m'imagino. Sí, una pregunta. Bueno, creo, senyor Riera, que és usted un revolucionario y sus socios potenciales deberían escuchar muy atentamente las cosas que dice para luego llegar a algún pacto. A mí me gustaría preguntarle a usted cómo se puede agudizar más el conflicto con el Estado, porque ya yo creo que está... como lo contamos aquí todas las semanas, bastante candente, y luego que me explicara usted cómo se puede conformar una república catalana sin empresas, sin instituciones, sin alguien, en definitiva, que mande más allá de los muchachos de la RAN que salen a la calle y hacen lo que hacen. Es decir, ¿cómo se establece una república catalana? ¿Sobre qué? Que a ustedes, digamos, todo les parece mal. Y sobre todo, no entiendo muy bien esto de hay que agudizar el conflicto con el Estado. ¿Acabamos a tiros todos? ¿O como los años 30? ¿O cómo? Explíquenoslo, por favor. Doncs miri, no sap com li agraeixo la pregunta que em fa, perquè em permet precisament respondre a les qüestions per les quals tenia una paraula pendent, ja no caldrà, diguéssim, no?
Parlant de l'estat espanyol, vull fer referència al tema de Pedro Sánchez, del que tant s'ha parlat, perquè això dona peu a la qüestió que li respondré després. Mira, nosaltres de l'estat espanyol no n'esperem res en aquests moments. Ja fa temps. Res. En les qüestions d'estat, en allò que és raó d'estat, el PSOE i el PP actuen de la mateixa manera, i així continuarà sent. En matèria repressiva, cap novetat del PSOE. Dret a l'autodeterminació, cap novetat del PSOE. Llei Mordassa, cap novetat del PSOE. Abolició de la reforma laboral, cap novetat del PSOE. Per tant, sincerament, estem molt preocupats i molt preocupades per les renúncies que eventualment poguessin fer els comuns i Podem per tal d'apuntalar un govern del PSOE. Entre altres coses, els hi hem posat sobre la taula que signin la renúncia al dret a l'autodeterminació. Espero que no ho faran. Estem molt preocupats i preocupades amb els dubtes de Junts per Catalunya si investiran o no Pedro Sánchez. No sé quin esperen. I encara més, molt preocupats i preocupades amb Esquerra Republicana, que vol aparèixer com a garant d'una estabilitat institucional o d'una governabilitat a l'Estat, que no ens donarà cap resposta. La resposta està aquí. I ara li contesto. La resposta està aquí, evidentment. La resposta està en exercir l'autodeterminació de manera real i efectiva. I això com es fa? Això es fa necessàriament perquè l'Estat espanyol així ho imposa, desobeint des de la societat civil i des de les institucions. Com? Des de la mobilització social, des de la desobediència civil, des de l'autoorganització popular i des de les institucions actuant en favor dels drets socials, dels drets civils, dels drets democràtics de tothom, encara que això impliqui transgredir les lleis i les institucions de l'Estat. Li posaré un exemple. Perquè aquest país funcioni i perquè realment l'autodeterminació es pugui exercir de forma real i efectiva, que no simbòlica, hem de recuperar el poder sobre els recursos bàsics, les infraestructures bàsiques del país, sobre els serveis públics, els recursos energètics, etcètera, etcètera. Allò que serveix per garantir unes condicions de vida dignes de les persones. I això avui està en mans o de l'Estat o de les empreses de l'IBEX 35. Per tant, els hi hem de disputar, bueno, els hi hem de disputar gracias, i els hem de prendre. Gràcies a ustedes ja s'han ido 5.000 empreses de la lluita, si siguen des igual, de la no lluita ninguna. Al carrer vale. I es fa des de l'adolescència, la lluita des de les institucions. Sí, sí, tots els dies llaman des de la escola. I això és el que ens crea les condicions per exercir realment l'autodeterminació de forma real, vale. No de forma testimonial. Però usted condena la violència. Ja està, Israel, gràcies. Gràcies, senyor Riera, ha quedat molt clar. Ja ho sabíem, que passaria això. No els hi sembla amb ells, perquè encara no s'han vist al Parlament i estan com caminant de vacances i estaven desentrenats, s'han anat escalfant i porten gairebé 2 hores de debat. I ara s'hi estarien més, però tenim més coses a fer. A més, som a 4 dies de la Diada, de la Diada Nacional de Catalunya, 11 de setembre. Ja sabem que hi haurà gent que hi anirà, gent que no, però hi ha una persona en aquest programa que està dubtant de si hi ha d'anar-hi o no hi ha d'anar. Per tant, l'escoltem, i potser també els que tenen ara dubtes de si hi han d'anar o no, després de sentir-lo, ho veuen tot una mica més clar. Endavant, Godai García. El podeu aplaudir, eh? Hola, què tal? A mi em fa patir molt, bastant, que aquest 11 de setembre crec que es liarà molt forta. M'encantaria pensar que no, però la gent està molt cansada, la gent està molt farta i m'agradaria equivocar-me, però la gent està cremadíssima. Mira aquella senyora, estem molt... Ah, no, no. I jo crec, a veure, Déu no vulgui, però jo crec que aquest 11 de setembre, aquesta diada, si no vigilem, s'acabarà tombant algun contenidor de les escombraries. I tots voldríem que això no passés, perquè tots estem molt a favor que ningú se senti exclòs en aquesta revolució de coloraines nostra, ni tan sols els contenidors, perquè el contenidor pateix, això ho sabeu, El contenidor té sentiments. I l'última cosa que necessita Catalunya ara és un contenidor disgustat que vagi a presentar una denúncia a Societat Civil de Contenidors, que ens foti una altra querella i ja tindrem en contra tot el col·lectiu de containers de la brossa i recipients de deixalla. Sisplau, no els hi donem aquesta fotografia, que és el que estan buscant, Hem de ser més llestos, hem de tornar a les arrels, als lemes, d'on venim? Revolució dels somriures, tossudament alçats... Tot està per fer i tot és possible. Qui sembra rebeldia, recull la llibertat, dejaré mis tierras por ti, a van i vi, a bon e ve, val, situem-nos. Ens en sortirem, perquè som un poble.
i un poble no com Toro, com Ripoll, eh? Vull dir, un poble ben avingut. Val? I anem tots a la una, som combatius, però pacífics, bueno, això sense comptar els apunyalaments de Barcelona, però som com un símbol de resistència no violenta. Des de 2012, atenció, això que és sèrio, eh? Des de 2012 estem demostrant al món sencer que els catalans som únics. Abans del 2012 ens la suava la unitat nacional i tampoc érem tan catalans, però des del 2012 som molt catalans, catalans. I si Òmnium i l'ANC ens diuen que ens hem de comprar una samarreta beige i una gorra blau marí, Catalunya respon i ens comprem una samarreta beige i una gorra blau marí i fem el que faci falta. Què toca ara? Un casc groc? Vinga, porta un casc groc, és igual. Ja tan fot el ridícul, porta aquí el casc groc. Què cal fer ja per ser un bon catalanet? Ens hem de fer una gigafoto? Porta la GoPro, fem-se la gigafoto. Hem de fer un mosaic amb la cara d'en Pau Casals, que ho girem i sigui la cara de la Llull Bertran. Pau Casals, Llull Bertran, i endavant, mai por, anem cap a Ítaca. A mi em truca Òmnium i em diu, ara toca que tots els catalans fem una fila índia, tots ordenats alfabèticament, i fem el ball d'en Carlton Banks, doncs jo ho faig, perquè si va bé per Catalunya, endavant, perquè fer la revolució no està renyit amb ser llestimosament patètics. Això és, ja ho sabem, els catalans, això. I aquest any, tota la carn a la graella. Aquest any, tsunami democràtic. Que ningú d'aquí té puta idea de què vol dir, però t'hem dit, sí, tsunami democràtic, vale, ho comprem com ovelles, com si fóssim allà al concurs de gossos d'atura de Castellà de Nuc, el que faci falta, 150 autobusos, i tots a fer el tsunami democràtic, que jo crec que serà que ens trobarem tots i farem l'onada. I ja està. Però, a sobre de l'onada, i aquí hi ha el giro, a sobre de l'onada, surfejant, hi haurà el molt honorable, el president de la Generalitat, Quim Torra, surfejant. Toma, jugada mestra! I Quim Torra portarà un paraigües, aquell paraigües amb la baguette clavada a la punta, doble jugada mestra! Toma, Madrid, no t'ho esperaves, això, eh? I s'anirà surfejant, anirà repartint llacets grocs com si fos un trapero així, i l'onada el portarà fins a Brussel·les, on no tindrà ni puta idea de què dir, perquè és Quim Torra. I, bueno, no sé, explicarà la recepta de la ratafia o recitarà versos d'algun poeta mort, perquè això ho sabem fer molt bé, d'enfilar-nos a les espatlles de la gent que sí que ha fet alguna cosa. I finalment, malgrat els malgrats, aquest any sí, aquest any, finalment, Europa ens mirarà. I potser ens mira com qui mira un vídeo al YouTube de gatets que s'espanten de cogombres, però això a la caverna espanyolista dirà, oh no, després de dir bona nit als presos, ara s'han reinventat i fan un tsunami democràtic amb cascos grocs, i llavors ja tindrem la independència i tornarem a casa supercontents de que ha sigut finalment una jornada històrica. Estic intentant ser irònic, vale? Els catalans hem vingut aquí a fer un ball de bastons. Els de dalt toquen la flauta, nosaltres hi posem el ball i no patiu, que ja arribaran els bastons. Tot això és el puto conte del flautista d'Amélie i no us he de recordar quin paper ens toca interpretar a nosaltres. Però, que, sisplau, el missatge és, vull que quedi clar, eh? Òmnium, a tope amb vosaltres. ANC, a tope amb vosaltres, a tope amb Catalunya. Però aquesta diada, siguem més putes que ells. Qui són ells? Farem totes les coreografies que facin falta. Farem i serem totes. Farem zumba per la independència de Montserrat a l'Albera, farem twerking pels presos i les preses. Si cal, Bat Gyal farà una versió autotune dels Segadors i per primer cop deixarà de vergonyir els seus pares. Però, sisplau, aquesta diada, ni un contenidor tombat, ni un paper a terra. Ho tenim a tocar. Moltes gràcies. Estàs bé? Sí, és tot posa i estètica, jo estic bé sempre. Ja ho sé, i és així, Godall, és així, Gràcies, Godall García. A vosaltres. Que vagi bé, fins la propera. Fins la propera. Cap allà, cap on vols anar? Estirant, és casa teva, endavant. El Godall García, gràcies, Sònia Sierra, gràcies, senyor Pujol. Vull estar. Ha parlat de surfejar el president Torra. Sí. De moment el president Torra li ha tocat surfejar en un marc molt complicat, que és la repressió contra les llibertats del país. És un monòleg, Sí, és un monòleg, però el jo president crec que ell... Torra... No, no, però
podem fer conya de moltes coses. Yeah. Podem relativitzar moltes coses, però hi ha gent a la presó, hi ha gent a l'exili, i el president Torra va a la seva casa i haurà d'anar al jutjat perquè va defensar la llibertat d'expressió amb una pancarta al Palau de la Generalitat. Gràcies, senyor Eduard Pujol, gràcies també, senyor Sergi Sabrià, Eva Granados, Jéssica Albiach, senyor Carles Riera, senyor Santi Rodríguez, per haver acceptat, insisteixo, la invitació del FACS. Ens fa contents poder encetar temporada doncs, amb tots vostès, perquè hi ha molts dubtes, hi ha molts interrogants, moltes ganes d'obtenir respostes, i també, si més no humilment des d'aquest programa, posar-hi a vegades, només a vegades, una mica de sentit de l'humor, perquè una cosa jo crec, sincerament, que no està renyida amb l'altra, però en qualsevol cas, l'interès, senyor Pujol, hi és, perquè, insisteixo, hem volgut començar parlant, posant el focus doncs, aquesta sentència, que està al caure a mitjans del mes d'octubre, i per tant volíem que, si més no, tots els partits polítics avui estiguessin representats. Gràcies, i ho repetirem, si a vostès els hi agrada, a nosaltres també, gràcies. Poden tornar quan vulguin. De debò, ha estat un plaer. Gràcies. Gràcies. Sou bé aquí? Ens agrada molt l'esperança. Ens agrada estar aquí? Sí. No, no, espera, perquè... Pilar Rahola, la Pilar Rahola, que la tenim aquí. Hola. Com estàs? Molt bé. Com ha anat això? Fantàstic. Sí? Hola, hola. Hola. Hola a tots. Hola. Què? Oh! Fem uns anuncis. Heu començat forts, eh? Hem començat forts. Escolta'm, l'art parlamentari sencer, Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, està bé. Està bé que hagin vingut tots i que hagin tingut temps per parlar. Fem uns anuncis i ens expliques coses. Fem uns anuncis. Alguna cosa tinc per explicar, sí. Sí, home, no tinc cap dubte. I després, periodistes a les vostres cadires? Sí, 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 vinga, vinga, cap allà. Anuncis. Jo del PP torno. I de seguida, tu vés a la que vulguis. I de seguida tornem. Fins ara.